Radiografia del teixit cultural santcoatenc. És la segona taula nova que fem la vida santcoatenca. La primera la vam fer fa dues setmanes, que parlàvem una mica a nivell més transversal de cap on van les entitats o cap on han d'anar les entitats. No? I avui fem aquesta segona taula on intentarem abordar una miqueta doncs, com està l'estat de la cultura i l'associacionisme a nivell local. Val? Tot això s'emmarca en aquest procés que estem fent la Vila Santcoatenca per encara una mica l'arribada a la nova seu. Ja sabeu que enguany, si tot va bé, doncs, cap a, després de l'estiu, no podem concretar encara, arribarem a la nova seu. Un espai que volem que siguin contenint de projectes, que s'ompli d'idees i una mica aquesta primera fase és per empoderar-nos entre tots, agafar opinió i també en una segona part, després de l'estiu, crear unes comissions de treball i començar a treballar sobre totes aquestes conclusions que anem traient aquí. Així que res, no m'enrotllo més, us deixo amb en Pep Montes, que també farà la presentació dels participants i esperem que ho passi molt bé. Molt bé. Gràcies, Carles. Bé, bon dia. Reiterar, gràcies per ser aquí i això esperem que sigui una conversa divertida. Jo quasi diria que, tenint en compte els que som, que serà una conversa entre els de la taula, però jo penso que pot acabar sent una conversa entre tots els de la sala directament, amb tota llibertat, i serà més entretingut i més ric, segurament. Val? Com deia el Carles, això d'avui és la segona passa d'aquest procés que han engegat la Unió Santcoatenca, i avui intentarem aterrar una mica més al territori. El que fa 15 dies va ser unes reflexions més genèriques, no? Parlaven, vam intentar parlar d'en quin moment vivia l'associacionisme al país aproximadament, quines eren les dificultats, quins eren els reptes que afrontaven les entitats, com encaraven el seu futur i quines possibles estratègies hi havia o diversitat de propostes que hi havia ara mateix en el país com per fer aquesta feina. Avui, com deia també el Carles, intentem aterrar més en l'entorn local, què passa a Sant Cugat, què pot esperar una entitat que a Sant Cugat vulgui impulsar el seu projecte associatiu, quines dificultats, quines mancances hi ha a la ciutat, també quines oportunitats segurament i quines coses li caldria fer. I per fer-ho, aquí tenim quatre persones ben diverses en si mateixes, però sobretot pels projectes en els quals treballen i per l'àmbit del qual venen, i la idea justament és que puguin aportar punts de vista diferents, esperem que complementaris, ja ho veurem, i que això, bueno, et doni pistes, ajudi a la Unió Santcugatenca a forjar el seu nou projecte, però en termes generals enriquir el debat de la cultura i de l'associacionisme a Sant Cugat. Val? El primer que ho faig, si us sembla, us presento una mica els membres de la taula i després apuntaré quatre cosetes que a mi em sembla que van sortir, no sé si com a conclusions, però van ser elements que es van apuntar en la taula rodona que van fer fa 15 dies i que em sembla que poden servir de punt de partida per la xerrada d'avui. Tenim la Carla Alsina, aquell extrem. La Carla és sociòloga, és màster en estudis de dones, gènere i ciutadania. El seu recorregut és, i fa un moment m'ho confirmava de paraula, molt militant, molt de participar en moviments socials de diferent àmbit. Això ha fet que passi pel Centre per la Defensa dels Drets Humans Irídia, que defensa els drets humans des d'una perspectiva de gènere i interseccional. Ho dic bé, oi? També està per la Fundació Surt, que és un projecte d'economia social i solidària, i ha estat liderant l'àrea d'empoderament econòmic i l'eix d'economia feminista. Ja veiem per on van els trets amb la cara. Ara mateix és coordinadora de l'Ateneu Popular Nou Barris, que és un model molt determinat. De fet, penso que és un referent en aquesta manera de fer associacionisme o de tirar endavant entitats, i per tant serà molt interessant que ens pugui aportar o explicar com funciona l'Ateneu Nou Barris, perquè ho veiem com un referent possible de model de gestió. Val?
possiblement el més important del que he dit fins ara és que fa 4 mesos que viu a la Floresta i per tant no només ve de fora a explicar-nos un model, sinó que segurament tindrà l'oportunitat i possiblement les ganes de proposar-lo també perquè passi a Sant Cugat, no? Està implicada ja amb aquest poc temps que fa que és aquí a la ciutat a la Comissió Feminista del Consell de Barri del Floresta i a la Coral Cor Jabato, vale? A l'altre extrem, anem davant de banda, eh? Tenim el Manel Turón. El Manel ara mateix és tècnic del Servei de Cultura i Joventut de l'Ajuntament. El seu recorregut és curiós. Mentre fèiem el tallat al matí ens explicava que va estudiar bioquímica fins que va arribar el moment que va descobrir que no era ben bé el seu, i de fet perquè va entrar a treballar a l'Ajuntament. Mentre hi ha treballat, ha estudiat sociologia, per tant és sociòleg, i ha fet estudis de postgrau sobre polítiques de joventut. Val? Que és a l'Ajuntament des dels anys 90, i això dona temps per fer moltes coses, i sempre en l'àmbit de la cultura i la joventut ha fet un munt de coses. Quan li van demanar que ens destaqués cosetes, ell ens va fer una petita llisteta de coses que li semblaven interessants que havien fet, que jo confirmo que són interessants, perquè a banda d'estar aquí a la taula som amics des de fa molt temps i puc confirmar-ho. Ha posat en marxa o ha col·laborat a posar en marxa el Servei d'Informació Juvenil de la ciutat, l'Espai Jove, va posar en peu el conveni per acollir objectors de consciència en el seu moment, que va ser una etapa rellevant de les polítiques de joventut, el Casal de Joves de Torreblanca, va impulsar també el Consell de Joves de 13 a 16 anys, cal especificar-ho això, perquè joves és, això sembla que també ens dirà alguna cosa, la joventut és una etapa que pot arribar a ser molt llarga, depèn de com la considerem, i darrerament de les coses en què ha treballat és en implantar el programa de garantia juvenil per atendre els joves per facilitar la seva ocupabilitat. Val? Ara mateix l'Ajuntament s'ocupa de donar suport, acompanyar les entitats en els processos de petició de subvencions, tant si són acordades directament o de concurrència pública, i de manera molt singular destaco que és el secretari de la taula Agenda 21 de la Cultura, que s'ocupa de la defensa dels drets culturals, i aquest ho destaco també perquè va ser un tema que va sortir, perquè el vaig aportar jo fa 15 dies a la taula, i en aquell moment jo no sabia que era el secretari de la taula Agenda 21, per tant és una coincidència feliç i interessant. Per tant, el tema dels drets culturals i la democratització de la cultura em sembla que és un tema realment important quan parlem d'associacionisme i serà interessant. Destaquem per això que a banda de la seva dedicació professional ha estat implicadíssim en diferents entitats de la ciutat al llarg dels anys, i citem el Club Muntanya en Sant Cugat, l'Associació del Llibre Gegant, el Club de Rugby Sant Cugat. Si el seguiu a la xarxa veureu que una de les seves dedicacions preeminents és el rugby. No sé si es pot dir que és un malalt de rugby, però bueno, Déu-n'hi-do. I també és membre i ha estat a la Junta Directiva de l'Associació Catalana de Professionals de Polítiques de Joventut, entitat amb la que també tinc alguna cosa a veure i que fa un paper rellevant. També, per acabar, la cosa més important de totes les que he dit fins ara és que és pare de dos adolescents, i aquesta segurament és la més complicada de totes les coses que hem dit fins ara, però és una experiència rellevant a l'hora de parlar també de participació i associacionisme. L'Aina Serra, el tinc més a propet, és economista i periodista i màster en direcció de comunicació. La seva participació o experiència en la vida associativa, potser la podríem dividir en dues vessants, la que té més a veure amb l'associacionisme més tradicional o més de tall clàssic, ha estat a la Junta dels Castellers de Sant Cugat durant 10 anys, ens ha dit, ha estat coordinadora de la revista Castells, que és d'àmbit nacional, durant 4 anys, membre de la Comissió de Festa Major de Sant Cugat. També ens ha destacat que en el seu moment va deixar-la perquè va pensar que la comissió s'havia polititzat en excés i que això no li va agradar, i va ser la raó per la qual la va deixar, deixem-ho dit. I ara mateix està vinculada a Cal Temerari i el Cugatenc, que aquest és el seu pas, un model d'associacionisme una mica diferent al precedent. En tot cas, té experiència en els dos àmbits, no? Professionalment ha portat la coordinació de comunicació de Solidaritat Sant Joan de Déu, i des d'aquí doncs, ha tingut a veure amb entitats socials de Barcelona, de Mallorca i de València.
I actualment és a l'Agència de Comunicació Social La Sembra, que fa suport de comunicació a entitats de caire social, tant de Sant Cugat com de Barcelona, i no sé si més enllà també. Bàsicament Barcelona. Molt bé. Per tant, és un altre punt de vista, des de l'òptica de la comunicació, a banda de la participació directa en el món associacionisme, segur que ens podrà aportar coses interessants. I el Toni Ramon, que és anfitrió avui també d'aquesta taula, perquè de fet una de les dades rellevants d'aquest acte d'avui, no ho hem dit, és que justament un acte per emmarcat en el procés de construcció del nou projecte de futur de la Unió Sant Cugatenca, el fem a l'Ateneu Sant Cugatenc, una entitat que l'acull, i per tant, bueno, haurà una pista possible de treballar en el futur. Val? El Toni té formació en l'àmbit de la música, però ja veureu també que ha tocat moltes tecles, entre elles les del piano especialment, però algunes altres que les comentem. Ha estat professor de música durant 4 anys, ha creat i ha tocat música en diferents formacions musicals, de manera molt rellevant entre el 2003 i 2011, militant en formacions polítiques, doncs ha estat en el govern de la ciutat i també a l'oposició, per tant té les dues òptiques, no? I ara la trinxera. És rellevant que justament avui, que m'han dit que avui està passant alguna cosa a l'Ajuntament, no sé ben bé què està passant, en tot cas no sé què pot estar passant que sigui més important que això que fem avui aquí, però vaja, doncs és rellevant que després de la seva experiència ja estigui aquí i no a l'Ajuntament ara, no? I en tot cas, quan ha estat a l'Ajuntament, s'ha ocupat de polítiques socials, culturals, de joventut de manera específica, i per tant doncs, té un bon coneixement també des de l'òptica de la gestió de les polítiques públiques del tema que ens ocupa avui. Val? Treballa en aquesta casa, a l'Ateneu Sant Cugatenc, des de 2009 i n'és el director des de 2013. Ha estat vinculat a moltes entitats i possiblement amb l'etapa més intensa és aquesta darrera, doncs, portant tota la proposta organitzativa d'aquesta, de l'Ateneu Sant Cugatenc. Queda molt lleig que un es presenti a si mateix, però només us dic ràpidament que agraeixo que m'hagin convidat per conduir la taula de fa 15 dies i aquesta. La raó segurament és que vaig ser durant uns quants anys gerent de l'Ateneu Barcelonès, que vaig estar també el primer director del Consell de la Cultura i les Arts, Consell Nacional de la Cultura i les Arts, vinculat al Departament de Cultura de la Generalitat. Vaig ser també el primer president de l'Associació Catalana de Professionals de Polítiques de Joventut en el seu moment, però a més he treballat en una empresa de gestió cultural, he treballat gestionant associacions i per tant he estat una mica... He tocat totes les tecles també. Jo no diria que faci música amb les tecles que he tocat, però n'he tocat unes quantes i possiblement, si tinc alguna virtut, aquesta potser és la més destacable de totes, que he remenat per molts llocs. Ara mateix sóc el gerent de la SALEC, que és l'Associació Catalana d'Empreses del Lleure, l'Educació i la Cultura. Bé, fetes les presentacions... us explico quatre cosetes que a mi em van semblar rellevants de les que van sortir fa 15 dies i que em sembla que serveixen una mica per emmarcar la conversa que tindrem ara i les deixo anar i a partir d'aquí comencem a xerrar una mica entre tots. Val? Bé, una cosa que jo penso que va sortir amb molta claredat fa 15 dies en el diàleg que vam tenir és que les entitats necessiten projecte. El funcionament per inèrcia les acaba matant. De fet, vam tenir un ponent a la taula fa 15 dies que va dir obertament que les entitats neixen, creixen i moren, bàsicament, i va dir que gairebé com un procés natural. Si no fas coses, moren. Val? Per tant, necessita un projecte, i aquest projecte s'ha de definir, i ha de tenir uns objectius, tothom qui forma part de l'entitat, quan transmets discurs, quan comuniques en fora, quan vols atraure nous associats o vols prestar serveis, la gent ha de saber de què vas, ha de saber quin és el teu projecte, quin és el teu plantejament, quins són els teus objectius. Per tant, és necessari que les entitats facin aquest procés de reflexió i que ho puguin fer en moments determinats de la seva trajectòria. No? També una cosa que va quedar molt clara és que en aquests processos de gestió de les entitats, un factor en el que jo crec que tothom coincidia, que és que costa
trobar les persones dintre de cada entitat que assumeixin les tasques de gestió. Hi ha les tasques de gestió feixugues, algunes poc amables, que no costen, que quan sobretot es fan des del voluntariat, és a dir, quan no són càrrecs retribuïts, per tant, la participació, la gestió comunitària en el sentit de participació oberta i compartida en horitzontal, doncs bueno, hi ha una sèrie de feines que costa que aparegui gent disposada a fer-la i que costa assumir-les. Que quan tenim algú que les assumeix, ens està molt bé que ho faci i no el deixem que marxi, perquè si marxa hem de trobar algú altre que ho faci i això costa, no? I això fa que moltes vegades aquest tipus de feines s'allarguin molt en el temps. Per tant, una de les dificultats, o un dels temes, diguem-ho així, per dir-ho més neutre, és el com es fa o com es provoca o com es facilita el relleu en les entitats. No? Un relleu que no té per què ser generacional, això també va sortir fa 15 dies, una cosa que em va semblar interessant, no té per què. Sempre parlem en termes de relleu generacional, que els grans és allò que els va dir, bueno, pot ser joves que estiguin gestionant i que deixin pas a un de més gran que gestioni, per tant no té per què ser generacional, però sí relleu, canvis de persones al capdavant de les entitats, incorporació de les persones, ampliació de la massa social, diguem-ho així, de les entitats i tot plegat. Aquest és un dels grans quers, és un dels grans temes, que haurien de facilitar també que les entitats no siguin sempre cercles tancats i poc permeables a la influència, a la relació amb l'entorn i tot plegat. Aquest és un dels grans temes. Com ho fem, això? Com ho fem? I això va relacionat, òbviament, també amb la gestió democràtica de les entitats i la vida participativa de les entitats. No? Quan també, en part de causa de les dificultats d'aquests relleus generacionals o no a les entitats, una cosa que acaba passant és que en el capdamunt de la gestió doncs hi ha un nombre de persones limitat. No? I podem estar contents perquè fem moltes activitats interessants, tenim una programació molt xula, però la vida participativa, la vida, diguem, comunitària de l'entitat, la participació efectiva dels membres de l'entitat o dels que participen en les activitats en la presa de decisions o en l'orientació de l'entitat, doncs és limitada. No? Doncs, per tant, reforçar o promoure que en la màxima expressió possible de la democràcia que això passi també a les entitats, doncs seria un dels reptes complicats també de complir. No? En paral·lel a això, hi ha la idea de com es relaciona l'entitat amb el seu entorn i en el cas de municipi, d'una ciutat, molt singularment com participa de la vida pública, dels serveis comuns. No? Quina aportació fa l'entitat, diguem-ho així, al bé comú de la ciutat, del municipi, és a dir, fent coses pels nostres associats, però només ens plantegem també que aquelles coses que fem enriqueixin el conjunt del municipi, si és així com ho fem, i més enllà d'això participem en la presa de decisions que afecten el conjunt de la ciutat, és a dir, ens relacionem amb els qui estan governant, amb aquests que avui s'estan constituint en equip de govern a l'Ajuntament, ens hi relacionem, com ens relacionem, perquè els critiquem, perquè ens hi oposem, perquè hi col·laborem, perquè cooperem amb ells, perquè els fiscalitzem la seva feina, perquè li fem propostes que aspirem a que puguin ser assumides, no? Per tant, plantejar-se també quin ha de ser el paper de les entitats en aquest entorn és un paper rellevant. Enllaçant temes, si fas això en el municipi, i és desitjable que sigui així, hi ha moltes altres entitats, doncs home, treballar en xarxa és un element interessant, és un tema que té sentit. No? Si aconseguim que les entitats del municipi, de l'entorn local o proper, es relacionin en forma de xarxa, en tot el que implica ser xarxa, és a dir, aportar i rebre, compartir continguts, compartir coneixement, compartir propostes, doncs és una altra de les possibilitats que tenim per davant. No? I torno a enllaçar amb el que dèiem al començament, no? El fet de que el projecte de llançament o de rellançament d'una entitat com l'Unió Cocatenca, avui l'estiguem debatent o dialogant sobre ell amb una altra entitat, doncs bueno, és com a mínim és una bona dada a tenir en compte en aquest sentit. No? Finalment diria que les entitats, això també ho van dir-ho de diverses maneres fa 15 dies, en el fons són una cosa molt semblant a una escola de democràcia, en el sentit més ampli, més extens, més obert del terme. No?
amb una entitat aprenem que si ens organitzem aconseguim coses, que si ens organitzem podem ser prou autònoms com per gestionar les coses que ens interessen, per reivindicar altres coses que pensem que no tenim prou assolides en el nostre entorn proper, que ens podem relacionar amb altres, podem fer valer la nostra opinió i podem influir en les decisions que afecten a la vida pública i a la gestió de les polítiques públiques que fan en nom nostre, doncs, els representants polítics que tenim en aquest cas a l'Ajuntament, no? Per tant, aquesta seria potser un altre element important. I per rematar aquesta bateria de temes que van aparèixer, en destaco un també que jo en la meva previsió que vaig fer de temes al començament no vaig treure, però va sortir a partir de la taula, que és que una de les coses que s'han de plantejar les entitats, tenint en compte tot el marc aquest que hem definit, és fins on volen arribar en el seu entorn local. És a dir, les entitats aspiren a acollir gent de tota mena, diversa, de tots els estils, ens adrecem a un sector determinat de la població, a un estil, a una ideologia, a unes idees de com ha de ser el món, o no. Per tant, hem de poder arribar a tota la ciutat, a tots els barris, és necessari o no ho és, val? Hem de poder anar a buscar els barris que hi ha menys associacionisme per proposar-los, per incentivar, perquè les nostres activitats arriben allí o perquè la població d'aquestes zones vinguin també a la nostra seu a fer-hi coses. És necessari, és interessant, és una opció, per tant és una pregunta també rellevant, interessant, que es pugui fer una entitat al començament, quan està en el procés de definir quin ha de ser el seu projecte, com dèiem al començament, i com l'ha d'intentar desenvolupar-lo al llarg del temps. No? Tot aquest munt de temes, que són... tots estan lligats entre ells, eh? Gairebé cada cop que n'esmentava un, parlar d'ell em portava a parlar del següent. Per tant, són molts temes, però tots tenen lligams entre ells. També es va dir fa 15 dies, això ho deia la sociòloga que teníem a la taula, ens deia que, home, potser últimament no es planifica tant, no es parla tant en termes d'anem a planificar el nostre futur, com es treballa estratègicament d'entrada. No? És a dir, ens posem en marxa, desenvolupem estratègies, les apliquem i amb el retorn que anem tenint anem posicionant-nos, anem prenent decisions i anem escampant la nostra feina. No? Potser des del punt de vista de que planificar a vegades és un exercici molt teòric, no sé si excessivament, i la teoria a vegades dista molt del que acaba passant en la realitat. Doncs bé, els amics de la Unió Santcugatenca teniu aquesta feina per davant i heu de decidir com la feu. I és per això que, per engegar el diàleg amb la taula, jo he pensat que, per descomptat, que els demanem a cadascú d'ells que ens parlin del seu punt de vista a partir de l'experiència que tenen les diferents organitzacions a les que han treballat, a les que han participat o que coneixen, i que els demanarem que ens expliquin les claus d'aquestes organitzacions, però d'entrada, jo els faria una pregunta una mica per ubicar-nos, que és que, tenint en compte Sant Cugat, la seva realitat associativa, el que coneixeu o que coneixem de la seva realitat associativa, què penseu, tenint en compte això, tenint en compte també l'entorn més general, entorn econòmic, entorn social, la situació en la que viu el país, també política, per què no, tenint en compte tot això, què penseu que ha de ser prioritari per una entitat que, com l'Unió Sant Cugatenca, ara mateix s'està plantejant com ha de ser el seu futur. És a dir, quines han de ser les prioritats, què s'han de preguntar o sobre quins temes han de debatre, o què és el primer que han de fer per posar en peu aquest nou projecte. No? Doncs us demano que respongueu això i a partir d'aquí, amb diàleg obert, no cal, si no ens barallem excessivament, no cal ni que reparteixi paraules, anem intervenint i ens anem tallant. I si tots tenim tantes ganes que es fan embolic, ja posem una mica d'ordre, però si no, fem-ho obertament. D'acord? Per tant, comenceu qui us sembli millor, com vulgueu, qui tingui ganes. Home, abans ens deia el Manel que tenia algunes dades que podia aportar sobre la realitat associativa de Sant Cugat i potser em sembla que pot tenir interès que comencem per aquí i així tenim alguna cosa concreta a la que agafar-nos. M'agafo, diguéssim... Pilota al teu camp. A la pilota, diguem-ne. La idea és que quan jo vaig rebre la invitació del Carles a la xerrada, em va dir una xerrada sobre una radiografia del teixit cultural de Sant Cugat.
evidentment en el marc de la Unió, evidentment en el marc del procés en el que esteu com a Unió, però bueno, vaig allò dir, vale, no necessito quatre, si hem de fer una radiografia, potser que, no sé, jo que tinc una certa facilitat per fer-la, diguem-ne, la poso. I això em porta a dues coses que m'he apuntat prèvies, que són la primera, que sempre me'n descuido, donar les gràcies, en aquest cas al Carles, al Pep o a qui sigui, a l'Ateneu per acollir-nos, però a mi per comptar amb mi o per demanar-me la seva, que jo vingui aquí a xerrar, aquesta és una, i l'altra és aclarir que jo no vinc, que quan obro la boca jo no vinc com a Ajuntament de Sant Cugat, jo treballo a l'Ajuntament de Sant Cugat, però les opinions, diguéssim, que jo expressi aquí són opinions meves, si tu vols, evidentment amb tota la càrrega dels anys que porto treballant allà i del coneixement que d'una manera o una altra he adquirit, també a partir del que vam fer a la primera sessió, perquè el Pep ha fet un resum que m'ha agradat molt, perquè són molt les quatre idees o cinc, diguéssim, que jo vaig apuntar. Algunes les va posar sobre la taula. De moment coincidit, doncs. Sí, algunes les va posar el Carles sobre la taula, Carles Vinyes, i clar, aquí el Pep i jo estem fent trampa perquè, diguéssim, amb el Carles hem coincidit en un altre lloc, a la famosa aquesta Associació Catalana de Professionals de Polítiques de Joventut. El Carles va ser una de les persones que es va cuidar de convèncer per efectuar el relleu a la Junta de Torn, per tant, diguem-ne, triangula la cosa, no? Un cop aclarit que no parlo en nom de l'Ajuntament, el que sí que us puc donar són quatre dades, i aquestes quatre dades no són que les tingui jo perquè treballo a l'Ajuntament, sinó que són públiques, passa que, diguéssim, no és tan fàcil accedir-hi, o sigui, has de saber com trobar-les, perquè ens entenguem, vale? I les quatre dades aquestes que deia eren allò a nivell de registre d'entitats, com a mínim perquè sapiguem que ja s'han cugat, o perquè sapiguem tots una mica aquesta radiografia del teixit cultural. I deia, segons com miris el web de l'Ajuntament, segons per on entres, si entres pel Sant Cugat Entitats o si entres per la web pròpia de l'Ajuntament i comences a fer recomptes, i d'allò pots trobar que Sant Cugat ja de l'ordre entre, segons on et mires, no? Entre 550 i 500 entitats registrades, diguéssim, en el registre d'entitats ciutadanes de l'Ajuntament, d'acord? Segurament, si anéssim a mirar drets jurídics de la Generalitat, encara n'hi hauria més, perquè tu com a entitat, estic parlant d'associacions formalment constituïdes, en principi, per tant, altres experiències que ens interessaran molt vindran després per una altra banda de la taula. Si ens mirem això, segurament encara en trobarem unes quantes més, diguéssim, en el registre d'entitats jurídiques. D'aquestes més de 500 entitats que ja s'han cugat, si fa no fa, n'hi ha de l'ordre de 178-180, depèn de com tu comptis, que estan declarades com a culturals, és a dir, que expressen, que diuen que són entitats culturals. 66 d'esportives, 24 de joventut, 18 d'oci lleure, 72 de cooperació, 35 d'associacions de veïns, 40 d'educació, bàsicament AMPAs i coses d'aquest estil, només 10 de polítiques i 13 dedicades al tema de la dona. Després n'hi ha d'empresarials i de més que ja no vaig ni arribar a mirar, diguéssim, els números, eh? Això pot voler dir molt o pot voler dir poc, perquè les xifres així, en números absoluts, costa una mica. Però aquí sí que tinc un altre element, diguéssim, com a feina, que d'això no en vam parlar, però no cal. Porto una cosa, estic involucrat en una cosa que es diu cercles de comparatius de cultura, en aquest cas concret, que vol dir dades que recull la Diputació de Barcelona sobre molts ajuntaments de la província de Barcelona i pots comparar al llarg dels anys com estàs en relació a altres ajuntaments. De dades d'aquestes se'n recullen de molts tipus, hi ha un cercle de seguretat ciutadana, hi ha un cercle de teatres, una vintena de cercles, hi deu haver hores d'ara, i pots comparar moltes coses. En el cas de cultura, jo recullo dades, les econòmiques no em toca a mi, perquè les recull una altra persona, però bueno, puc mirar. I mirant, diguéssim, el número d'entitats que hi ha en funció del número d'habitants i d'allò, diguem-ne que Sant Cugat és de les importants, de les que estem força per sobre de la mitjana en relació a la província de Barcelona. Això ja és un punt de saber una miqueta més que tenim el que ja sabem tots d'altra banda, em sembla a mi, que tenim un teixit cultural potent, que hi ha moltes entitats, que hi ha molta vida, molta proposta, diguéssim, que parteix de la vida associativa, dir si hi ha molta vida associativa o no ja em costa una miqueta més, eh? Però com a mínim que som molt actius i que això es nota. En el cas de Sant Cugat, i ara vaig un pas enrere i m'apropo una altra vegada al Pep,
quan em van contractar l'any 90, diguem-ne, l'encàrrec és, pa, tens uns mesos per muntar un servei d'informació juvenil, d'acord? I a partir d'aquí, pam, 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 vaig estar fent coses de polítiques de joventut. Llavors, quan parlem dels joves, fins fa 4 dies que no ens van treure una llei que ens ho deixava una mica més clar, doncs era una cosa una mica laxa, que no sabíem ben bé de què estàvem parlant. A hores d'ara sabem, dret a llei, que un jove a Catalunya és jove si té entre 16 i 30 anys. D'acord? Es poden fer polítiques de joventut per sota i es poden fer polítiques de joventut per sobre. Sí. Ho sento. Joves de la sala? No cal que marxeu, no cal que marxeu, eh? El Carles, que a més ha participat en alguna d'aquestes polítiques de joventut que hem fet nosaltres. He de dir que a l'Ateneu tenim els joves jubilats. Sí. Però són una altra mena de joves. Tothom tranquil. La llei no ho diu, això. Bueno, la llei ens deixa treballar, ens deixa fer polítiques de joventut amb menors de 16 anys, per exemple, als instituts i fent coses d'aquestes, i ens deixa fer coses en matèria d'habitatge o culturals, no? Bueno, artístiques, majors de 30 anys fins als 35. Però la meva mirada, i aquí és on t'anava, és que els joves de 16 anys no són iguals que els joves de 30 anys, i el que necessita un jove de 16 anys no és el que necessita un jove de 30 anys. I així podríem anar fent l'argument, no? I anar mirant. Jo m'ho mirava passant la mirada, diguéssim, cap a les entitats. A Sant Cugat, com a tot arreu, hi ha entitats que tenen més d'un miler de socis, no? I que estan muntades, són poques, eh? Però potser com a grans entitats, potser són quatre. D'acord? Però aquestes quatre entitats, digue-li Ateneu, digue-li Club Muntanyenc, digue-li La Unió i no sé qui més, no, igual no tenim més socis, però és igual, que són d'un volum important, que tenen un local, que té, no sé, que molt. I després hi ha entitats que són tres persones, perquè la llei d'associacions el que diu és que per ser una associació necessites tres persones. Tres persones que es posin d'acord, amb que tenen ganes de fer alguna cosa i que, diguéssim, no hi ha un afany de lucre al darrere, altra cosa si es mouen diners o no, això és un altre tema, però que no hi ha un afany de lucrar-se sobre això. Des d'aquestes entitats petites de tres persones, potser no són tres persones, en són sis, però que jo em conec i jo hi he estat en alguna d'aquestes, amb un objectiu molt clar i molt definit i si tu vols, molt petit, no? Fer la festa del llibre gegant. Jo estava en aquesta associació. L'associació del llibre gegant el que feia era fer la festa del llibre gegant i després exposar el resultat, punto pelota. Aquesta és la feina que volia fer, però d'allò. I aquí enllaço amb allò dels objectius que va sortir del Carles també, bueno, els objectius, el pensar què és el que volem fer, que a mi em va agradar molt, perquè és allò de, ostres, recordem-ho, d'acord? Potser hi ha entitats que són molt petites o que tenen molt clar el que estan fent, és probable que les associacions de veïns del barri de Bulpalleres o de Can Barata o de no sé on també tinguin molt clar el que estiguin fent, potser s'ho han de repensar, perquè a més, a part de fer de, no sé, de parlar, de resoldre els temes del barri, fan alguna programació més o menys cultural o més o menys de festa major, no sé. La idea i la paraula que a mi m'agrada és la de heterogeneïtat. No? I doncs, els joves són heterogenis, no només en quant a edat i en quant a necessitats, no? Perquè a Sant Cugat mateix n'hi ha que estan, diguéssim, a la universitat, a la fantàstica universitat no sé quina, i n'hi ha que estan a la unitat d'escolarització compartida, saps? I no, els funcionaments no són els mateixos, el que necessiten no és el mateix, no només com a necessitats, sinó com a ganes de fer coses, són diferents. Jo crec que amb les entitats passa tres quarts del mateix. Llavors, penso que és bàsic per la Unió donar quatre voltes. La Unió ara mateix és molt gran, té moltes seccions, bueno, és gran, té moltes seccions, evidentment que té un espai escènic o tindrà un espai escènic important, el vaig veure l'altre dia i vaig al·lucinar. M'agrada molt, la sala de retracte és una història. Però no és només això, són moltes altres seccions, molts altres espais, i jo crec que aquí hi ha un debat, diguéssim, que la gent de la Unió bàsicament són els que han de fer. I m'he callo i vale. Que no sé si està massa llarg. Va, qui segueix? Jo volia agafar, tibar una mica del fil d'això de la definició del projecte, i és veritat que tota l'estona faré servir la clau de l'Ateneu Popular Nou Barris, no? Que segurament que tothom aquí el coneix, però bueno, també per apuntar una miqueta, però l'Ateneu Popular Nou Barris és un projecte que té 42 anys, que va sorgir d'una reivindicació veïnal de la gent de la perifèria de Barcelona, que ja sabem que la perifèria de Barcelona no és Barcelona, no? I
No, és Barcelona en el sentit de que el teixit associatiu que s'ha creat en el territori de la perifèria ha servit realment per crear aquesta part de la ciutat, i això crec que és una victòria, un camí que s'ha recorregut en aquests territoris, que els hem de reconèixer, els veïns i veïnes d'aquestes zones, no? I llavors també honrar la història, no?, que han fet. I llavors diguéssim que la gent d'aquests territoris doncs ha fet un camí de, a partir de l'associacionisme, poder trobar mecanismes per cohesió social, per unió, sobretot ara que estem en un moment on la diversitat és un dels grans reptes, la diversitat cultural és un dels grans reptes per l'associacionisme. Jo penso que el que ens ensenya l'Ateneu és que als anys 40, que ja hi havia una població molt diversa a la perifèria barcelonesa, doncs van aconseguir, a partir de les festes populars, trobar-se, no?, i tenir, doncs, un punt d'unió, gent de molts llocs diferents de l'estat espanyol i inclús de fora. No? Llavors, bé, això per contextualitzar una mica d'on ve el projecte. Jo soc coordinadora de l'Ateneu des de fa poc, des de fa un any llarg, i el que puc dir és que el que estic vivint fins al moment és que és un projecte que té 42 anys, però ha estat completament i constantment tota l'estona revisant-se a si mateix. I en aquesta revisió és on jo aterro, que se'm demana una mica aquest encàrrec de tornar a pensar quin és el projecte, perquè d'alguna manera, tot i que hi ha una gran identificació, que penso que el sentiment de pertinença és un element central de les associacions, tot i que hi ha una gran vinculació amb el projecte, se sent que no sabem del tot si allò que volem ho estem aconseguint, no? I de quines són les maneres que ho estem aconseguint. Llavors, aquest procés de tornar a redefinir missió, visió, valors, i en aquest cas li hem ficat allà polítiques, perquè al final una entitat en si mateixa té una línia política i ha de ser clara, ha de ser oberta, ha de ser transparent, i l'hem de poder explicar, hem de poder veure si la gent que està allà s'hi adhereix, comparteix, vol discutir aquella línia política. Doncs les hem, diguéssim, hem treballat per definir-les. Llavors, sí que jo penso que és un gran apunt que es va fer fa 15 dies, que cal definir un projecte, sobretot també per fer-lo obert i per fer-lo democràtic, no?, i participar. En aquest sentit, una de les claus és que nosaltres hem diguéssim, aterrat, ha sigut com una visió compartida de què és això del dret a la cultura, no? Perquè sí que és veritat que quan parlem de drets, parlem moltes vegades de quina és la possibilitat d'accés a aquests drets, no? I una de les coses que penso que està bé que puguem mirar és que els drets al final són intrínsecs a les persones. No ens els han de donar, diguéssim, sinó que el dret a la cultura és un dret intrínsec que tothom que hem de gaudir. El problema està en quines són les limitacions que ens fan que no puguem gaudir-lo. Aquest canvi de mirada penso que pot ser una clau també, ens pot anar bé per veure des dels projectes, ja no tant des de com fem accessible, no?, el dret a la cultura, sinó al revés, com els projectes estan ficant barreres perquè hi hagi persones que no poden exercir aquest dret, que és intrínsec a la pròpia persona, no? I això, doncs, penso que ens fa avançar, perquè ens fa poder revisar més profundament els projectes, no? Aquí us explico els caminets que hem trobat, perquè això també va molt bé quan vas a llocs que no són el casa teva, diguéssim, perquè així vas fent anada i vinguda, no? Un altre element que hem trobat que ens sembla important és la cosa aquesta de, i aquí ja agafo el guant meu del feminisme, no?, això de posar la vida al centre, que ara es parla molt, no? Posem la vida al centre, posem la vida al centre, no? Ningú sap ben bé què és això de posar la vida al centre i com es fa. I bueno, una manera que també hem trobat dintre dels
del projecte. L'Ateneu és de tot, és una escola infantil de circ i juvenil, és un teatre, és una productora de circ, no?, que fem suport a la creació, és un espai escènic per totes les entitats del barri que venen a fer mostres de final de curs, processos de creació comunitària, és un agent polític de territori, participem a totes les polítiques públiques de la ciutat, és allò que, bueno, vas fent, no?, i això és. I llavors, diem, entre tanta cosa que fem i tantes àrees que tenim i tants departaments, com fiquem la vida al centre, no? Llavors, una clau que també hem trobat ha sigut posar el foc en el procés i no en el resultat, no? O sigui, com fem totes aquestes activitats, llavors, com podem, no?, mirar com les fem, no?, i què està passant durant el procés i posar en valor, inclús de manera comunicativa, abans que parlàvem que segur que ens dones pistes, però de manera comunicativa moltes vegades, no?, et pots trobar que ve això, eh? Poso un exemple molt... Ve l'escola Antaviana, que la tenim al cantó, i fa la mostra de final de curs de teatre. I, clar, ve dos dies i fa un assaig general, els nostres tècnics de so i llum, no?, diguéssim, fer un suport a la creació, els tècnics de so i llum, els hi fan el disseny de llums i de so, i venen un dia amb els profes, l'altre dia el pare de no sé qui es va deixar el guant de no... Llavors, què expliquem normalment? Cap a dins i cap a fora. Expliquem que han vingut a fer la mostra. Què no expliquem? Tota aquesta interrelació que s'ha donat, les hores que s'han passat a l'espai de trobada, no?, que li diem espai de trobada al bar, perquè al final un bar és el millor lloc d'una entitat, és el bar, vull dir, clarament, claríssimament. És l'equipament cultural més important. Llavors, tot això, no?, aquestes interrelacions que s'han donat, aquesta relació que s'ha donat entre els nens i els que fiquen les llums, no?, tot això no ho expliquem i segurament que és la part més important, que no l'horeta que tothom està allà assentat veient l'espectacle, això no és tan important. No? Llavors, això de fixar-se en els processos, no?, i no en els resultats, bueno, creiem que és important. I en el fixar-se en aquests processos també hem vist, no?, d'alguna manera, o hem pensat, perquè portem un any amb això de la... Li hem dit el projecte cultural de l'Ateneu, és un procés participatiu que hem fet, que estem acabant encara, que acabarà evidentment amb un pla estratègic, bueno, acabarà amb tots els productes, allò estàndards, però diguéssim que el procés ha sigut un xulo, no?, que ha sigut aquests debats, aquestes coses en què ens hem de fixar. I amb això de posar la vida al centre, ens han sortit molts altres elements que també us voldré explicar, però si de cas ja no m'enrotllaré més i després podem tornar a entrar, que és la part aquesta de reconèixer els vincles febles, o sigui, quan parlem de participació sempre ens anem amb com augmentar els que estan allà al mig del meoll, o la junta, el tal, però com reconeixem els vincles febles? Les entitats moltes vegades s'alimenten d'aquests vincles dèbils, que són gent que està per l'entorn, són gent que potser són veïns, que venen i fan de públic tres vegades l'any, però després també de tant en tant venen a una reunió i aporten elements, no?, que són molt importants pel projecte, perquè resulta que són veïns i tenen molta visió de què comenta la gent del voltant del projecte, no?, o que és aquella persona que en el seu moment va ser de la junta i ara doncs li ha canviat la vida, però és un vincle que és important perquè és històric, però també és dèbil perquè ve poc, però sabem que, no?, com reconeixem aquests vincles febles i els fem importants, no? Això també ha sigut una cosa... Tinc moltes més apuntades, però tinc... Ja sortirà. Vinga, avancem. Segueixo jo, si vols, perquè pesco com bastant vulguis, per aquí. Sí? Pues va. Si et sembla. És fantàstic perquè s'autogestionen ells, eh? Els va, no tinc gaire. M'agrada pescar una mica el que acaba de dir ella, perquè crec que Sant Cugat, en la idea d'aquesta radiografia, no?, crec que Sant Cugat ve d'uns anys, diguem-ne, potser m'aventuro, per la història, però postfranquista, en què el ressorgiment de les entitats culturals molt vinculades a cultura popular, moltes, i després, bueno, Club Muntanyenc i tot això també, però han seguit una estructura organitzativa que per mimetisme unes a les altres senzillament hem anat fent, no?, el tema d'un model organitzatiu a través d'una junta, d'unes persones, algunes sòcies gratuïtes, algunes sòcies pagant, no?, i d'alguna manera durant bastants anys vam anar reproduint aquest model, i en canvi darrerament
han començat, i ja n'hi havia, perquè ara els del casc, no? em tirarien pedres, perquè el col·lectiu antimilitarista de Sant Cugat està aquí en plan autogestió i assemblearisme des dels anys, no? 70, però en tot cas era més puntual, i ara en canvi s'ha ampliat una mica la idea, les ganes de fer una mica de prospecció en el món, diguem-ne, de l'assemblearisme, l'autogestió i tot això, no? I crec que Sant Cugat ara passa per aquest moment, està en aquest moment en què ja hi tenim un cal temerari que opta per un model d'autogestió i d'assemblearisme que en constant revisió, com comentava ella també, tenim Hora Bruixa, tenim Dissidència Sònica, tenim tots aquest, el Cugatenc mateix, que és un mitjà de comunicació assembleari, és a dir, és una cosa que no es coneix quasi fora de la ciutat, és a dir, hi ha bastantes experiències que van en aquesta línia, i jo crec que el tema de la Plec Jove també, una mica en la línia del Manel, no? Diverses entitats de lleure que també estan en aquesta línia. Per tant, crec que és un moment molt xulo per la Unió, perquè es troben aquestes dues aigües, no? Ve de ser una entitat tradicional a nivell organitzatiu, que ha tingut aquest peron així, perona, mantenint, entenc, com han pogut, i ara han de tornar-hi, i tenen tot de nous, teniu tot de nous factors, noves maneres de fer a tenir en compte, no? En aquesta, jo he viscut molt aquest procés, perquè bueno, vaig estar molts anys a la Junta dels Castellers de Sant Cugat, que és una junta d'estructura històrica molt tradicional, perquè les colles castelleres tenien una estructura històrica molt tradicional, i jo vaig estar molt implicada, per tant vaig estar al meollo de tirar d'una colla castellera, que si ho coneixeu una mica, una colla castellera, penseu que és un lloc on hi ha tota una activitat més o menys física, diguem-ne, no? Que és tota la part de fer castells, però que aglutina centenars de persones, pots arribar a portar 300 i 400 persones a una actuació dos i tres cops l'any, i alhora té una activitat social molt bèstia, no? I que mantenir el que es parli molt bé la part tècnica i la part social és molt clau. I allà vam aprendre moltíssim d'això, no? És un lloc on aprens molt de la importància de lo social, i fins a on lo social acaba sent potser la clau de tot, de l'activitat tècnica, que és la pròpia de fer castells, no? I després vaig tenir dos fills, i llavors després dels fills ja em vaig posar amb el tema una mica més assemblearisme i l'altre model organitzatiu, no? I realment una cosa que m'agradaria posar en valor de la participació és que és una petita meravella. És a dir, tinc la sensació que una cosa que amb les juntes tradicionals vam perdre o no vam tenir prou en compte és la idea de que tothom pot aportar alguna cosa, no? I sembla una cosa que dius, aina, va, ja estàs amb, no, allò, amb els tòpics, utopies, i no, de veritat, és a dir, tothom pot aportar alguna cosa, i aquesta idea crec que és extremadament potent si la portes al límit, no? És a dir, potser a Castellers, ara no em sap greu perquè, pobra, Castellers, us estimo molt a tots, però potser a Castellers no vam tenir prou en compte el noi que durant totes les actuacions de l'any va portar la garrafa d'aigua. Aquell tio es mereix un monument, o sigui, saps? Aquell tio no el facis fer un pla estratègic, aquell tio no li facis fer... No, però aquell tio et porta l'aigua de totes les actuacions. Això és extremadament important. És que el dia que no hi ha aigua, el pollo que es munta a la plaça és considerable. Per tant, és a dir, crec que tenim el repte a les noves entitats, és a dir, a l'hora de plantejar de nou les organitzacions, la idea de, per mi, aquest punt de participació, no? Vaig molt a la participació, la idea de tothom, com aconseguim que tothom pugui participar, tothom senti reconeguda la seva participació, reconeguda sense que calgui tirar floretes, no? Senzillament que siguem tots conscients que tot és important, i adonar-nos de la grandesa que genera aquestes cosetes, no? En el cas de Cal Temerari us vull explicar un petit projecte que són unes mares, unes àvies jubilades, que fan classes de repàs a xavals, a joves migrants. De cop et trobes que totes les tardes o tres tardes a la setmana a Cal Temerari hi ha un projecte de suport, d'acompanyament a joves migrants, que ha nascut del no res, una mica. Ha nascut de la inquietud de quatre àvies que han vist el xaval, que són mestres d'escola, que són exdirectores, que no sé què, i acaben organitzant allà una cosa, que això no té res d'institucionalització. Sí que tenen un acord amb serveis socials, que els hi, no? Perquè els hi arriben els joves i tal, per tenir la informació de... Però és una meravella, i això és una petita meravella que potser si hagués hagut de funcionar a través de la institució no hagués arribat a ser mai.
no? I en canvi, el fet de que empoderis, i aquí és on una mica també on vull anar, la participació i l'empoderament. És a dir, som conscients que tothom pot aportar alguna cosa? Som realment conscients que tothom pot aportar alguna cosa? Som capaços de dir-li a la gent això que tu fas es mereix existir, diguem-ne? I això és una cosa que em fa patir molt de la institucionalització, que, per exemple, a nivell cultural a Sant Cugat no tenim massa poc activitat teatral de base, diguem-ne. Tenim tallers de teatre que els últims anys han fotut allà una feina per empoderar i tal, però com és que no hi ha més? O sigui, trobo que el fet de que tenim un super teatre auditori on hi passen coses que només poden ser enormes. Escolta, teatre és molt més que el que passa al teatre auditori. Teatre són moltíssimes coses més petites, no? Estem donant suport a la creació de poesia, de literatura, de narrativa? O és que tot és el Bosch, el no sé què, els superautors aquests que coneix tothom? Què estem fent perquè la gent es cregui? Una mica el que ella deia, tothom és un potencial creador, no? Tothom és un potencial, la cultura està dins nostra. O estem reconeixent això? Estem reconeixent aquesta capacitat de tothom d'aportar? I crec que les organitzacions tradicionals que d'alguna manera mimetitzen estructures empresarials, estructures d'ajuntament, anulen molt, també en les entitats, anulen molt tot això, no? I és, bueno, jo aquí crec que és on tenim el debat les entitats o les noves organitzacions, les organitzacions que a dia d'avui estem funcionant i que també crec que és la inquietud de la gent, és a dir, cada cop la gent vol dir jo sóc part d'això, però sóc part d'això perquè hi participo activament, no? Bé, no sé. Déu-n'hi-do, com ho fa això l'Ateneu? Com ho fa? Ho intenta fer el millor possible. Estic totalment d'acord. Després parlem de les mancances, m'imagino, de què trobem a falta a Sant Cugat. Era un dels punts que apuntaves, sí, el de la piràmide invertida en cultura és claríssim. Tenim una base a dalt i un petit vèrtex a baix. I això és un problema greu que crec que hem de revertir, que és un dels papers que hem de jugar a les associacions. Nosaltres som una entitat, sí, de tall clàssic, totalment. En tot cas, no estic del tot d'acord que pel fet de ser de tall clàssic, aquesta permeabilitat amb l'usuari, el soci o el passavolant, que un dia ve per aquí, se li acudeix una idea, no pugui ser possible i no pugui tirar endavant. O sigui, nosaltres, en la primera pregunta aquesta, no, de les prioritats, jo no m'atreveixo a dir quines són les prioritats que ha de tenir la Unió, no seré jo qui ho digui. Si ens torneu a convidar i us podem ajudar, doncs allà hi serem, però no, de mi no ho espereu. Jo crec que ha de fer la Unió, doncs és el que hauria de fer tota entitat, no? Que l'Ateneu va fent de manera recurrent, que és pensar si els seus objectius, les seves finalitats socials són vigents, si tenen sentit. Si el que ha passat a la ciutat els darrers anys, no? Han aparegut noves mancances, han aparegut nous col·lectius als quals haguem d'ajudar, tot això ha d'estar en constant revisió. No? Clar, el nostre cas és claríssim. Una entitat que neix l'any 56, amb els objectius de la medallística, la numismàtica, la filatèlia i el col·leccionisme. Punt. Que és com la coneixíem els que vivíem aquí. D'acord? L'any 76 ja incorporen a Foment de les Arts, divulgació cultural i científica. Bueno, ja comencem a anar bé. A l'any 98 s'incorpora acollida d'altres entitats, participació, acció comunitària. I l'any 2012, que és l'última renovació d'estatuts, a veure, els estatuts és com els matrimonis, que jo no estic casat i tampoc ho sé, però és aquell paper que et donen, no? Diuen que et donen, jo n'havia firmat alguns, però des de l'altra banda, i es guarda en un calaix, però la parella teòricament funciona, no? Doncs els estatuts tampoc fan la cosa, però sí que són importants, i importants tenir-los al dia, perquè al final, més enllà dels plans estratègics per assolir aquests objectius i tot el que facis, és el teu corpus i les entitats on hi ha equip tècnic gestionant, l'equip tècnic ho hem de tenir claríssim, cap on hem d'anar i quan gestionem què és el que hem de prioritzar i el procés que deies com ha de ser. No? Llavors el 2012 és quan l'Ateneu incorpora cultura, llengua, formació, cohesió, acció social i qualitat de vida. L'Ateneu havia anat fent cosetes però mai s'hi havia abocat de ple a parlar de què era acció social, de què era qualitat de vida, de què era cohesió, igualtat, foment de l'associacionisme, més o menys se n'havia parlat,
participació, valors democràtics, o sigui, tota una sèrie d'eixos que són fruit de les persones que han anat entrant en aquesta casa. Potser no fem una assemblea setmanal, però jo, per exemple, treballo amb la porta oberta, sempre, gairebé sempre, perquè el meu despatx és aquí davant de la secretaria i per tant sento tots els comentaris que es fan a la secretaria, les queixes, les felicitacions, les propostes, i si algú vol entrar i s'asseu a la cadira i em dóna conversa, encantat de la vida. Si és dia de presentar subvencions, sisplau, no m'ho feu. Després em dóna feina. Cap problema, exacte. No, però amb això volia dir... Ara tens aquí, has de presentar ell, no? Ara tens... No farem allò del que hagi de lo millor, que és molt lleig. I jo això ho deia perquè, veient, no, què passa en aquests moments a les noves associacions o els nous moviments, sí que és més en el dia a dia aquesta transversalitat, aquest assemblearisme, però que una entitat com la nostra, que podria semblar una mica paquidèrmica, no, de moviments lents, i, doncs hi ha molt, molt canvi, molt moviment i molta nova proposta de manera constant, no? I per tant, jo crec que la Unió el que ha de fer és això, agafar una mica de què ha fet fins ara, quins objectius ha tingut, quina vigència tenen, quines necessitats té la ciutat. Tindreu un equipament magnífic i per tant doncs, podreu fer un munt de coses, però sobretot no us deixeu la gent. Jo el que us diria és això, o sigui, tots aquests canvis, o sigui, aquestes modificacions d'estatuts, no l'ha fet ni un president o presidenta, que a més tinc president i expresident aquí davant, vull dir que espero dilluns continuar treballant a l'Ateneu. No ho han fet els presidents, no ho han fet les juntes, no ho han fet l'equip tècnic, sinó que s'ha fet amb un debat constant i al final hi ha un dia que has de parar i dir, vale, tot això que durant aquests 3 anys no ho sabíem, però ara tenim un club social per persones amb trastorn mental sever, i d'on ha sortit això, o tenim també els tallers d'estudi assistit, o tenim tot el que és els casals d'acollida lingüística, tot això d'on ha sortit, no? Llavors parem, posem negre sobre blanc, posem-hi ordre, marquem objectius, i valorem, no? quin és el paper que ha de tenir cadascun dels nostres socis, treballadors, membres de juntes o passapolants, que torno a dir que també són interessants. I després també, un cop fet aquest debat i aquesta discussió, jo el que convidaria és a tornar a mirar fora, ja ens hem dit si som vigents, què ha passat a la ciutat, quins canvis hi ha hagut, però un cop fet aquesta reflexió tornem a mirar fora, i si allò que diem que hem de fer o que volem fer o que els nostres socis estan motivats a fer ja es fa a la ciutat o no. A partir d'aquí, si es fa, anem a trucar a la porta. Això és una cosa que també jo ho tinc molt en l'ADN i les juntes per sort també, i per tant tot allò que l'Ateneu o un soci de l'Ateneu proposi, poso un cas concret, anem a fer xerrades literàries, no? El Cercle d'Art sobre Literatura. Val. Si a Sant Cugat hi ha el Memorial Vázquez Montalbán, l'associació Gabriel Ferreter, què fa l'Ateneu muntant lectures de poesia? Doncs és agafar el telèfon, truquem i conjuntament organitzem aquestes coses, no? Jo crec que això és vital. Sobretot perquè al final els recursos són els que són, la gent implicada, malgrat aquestes xifres elevades, en el fons, el cercle íntim, som el que som, i el que no podem és anar atomitzant, no? I l'altre dia això va sortir, si el perill d'atomitzar o no, però en tot cas, si no hi ha una col·laboració, no hi ha un treball conjunt, com a mínim que hi hagi una coordinació, una cooperació, no? Saber què estem fent els uns i els altres i intentant-ho reproduir, perquè tenim 90.000 habitants, però torno a dir, el cercle íntim és molt petit i malauradament, si anem reproduint activitat i model, doncs ens quedem 4 a cada casa i poc que tirarem endavant, no? Nosaltres, com Ateneu, ens hem vist afectats, no? Per allò que també va sortir l'altre dia, de quan els ajuntaments diuen allò de hòstia, teixit associatiu, moltes gràcies, fins aquí, que ara m'hi poso jo a fer-ho, no? I sé que hi ha el Manel, però ja ho explicarà. No és representar l'Ajuntament, I això a nosaltres ens ha perjudicat, ens ha fet anar coixos, però clar, que no farem això és nosaltres a altres entitats. Llavors, volem fer un curs de teatre, perfecte, truquem a Sílvia Cervant i a tallers de teatre Sílvia Cervant, i el monitor professor de teatre per aquelles activitats és dels tallers de teatre, perquè no ho entenem, no ho concebem d'altra manera, no?
Llavors, m'agradaria, no? I això ja ho deixo pel capítol de mancances o de reivindicacions a fer a l'administració, penso que les vies paral·leles no ens porten en lloc, i en tot cas el que demanaria és governança, és gestió cívica i en tot cas democratització, no, de l'acció i la gestió cultural. L'esmena més presentada als plans de cultura de l'Ajuntament per part de l'Ateneu és una, sobretot el darrer, que ha sigut el de cultura popular i tradicional, és una de quan vam parlar, no, amb les entitats, crearem unes taules per analitzar, per fer diagnosi, per dissenyar. Punt. L'esmena de l'Ateneu sempre és i gestionar. Perquè som perfectament capaços de gestionar, hem demostrat que som eficients gestionant i som molt, molt, molt més oberts gestionant, o sigui, som molt més permeables a les noves propostes, a les noves idees, tot és més fàcil i a més a més, per acabar, imagineu-vos una gestió cultural en mans de només o exclusivament de l'administració i normalment de l'administració externalitzades en empreses privades. Imaginem-nos això, no? Un Sant Cugat on tota la gestió cultural, imaginem-nos una empresa que gestioni tota la gestió cultural del municipi. Canvi de govern, no pel que passa avui, automàticament, imagina't que ens governés, jo què sé, qualsevol partit que no diré noms, que la cultura li importa un mico, i per tant no hem matat la societat civil, hem matat aquell motor, aquella mosca emprenyadora de l'administració, hem matat tot això a canvi de, escolta tu, hem fet una externalització, no ens dona problemes, fan el que els diem i ja està tot. Imagineu-vos, no?, un escenari, una ciutat així. Tenim dades, així, tant per cent de quin problema suposaria? Tant per cent de pressupost gestionat externalitzat des de l'Ajuntament i per entitats, això estaria interessant. Sí, saps? Perquè Déu-n'hi-do el pressupost que està externalitzat el que gestió, sí, cultura. No sé ben bé, o sigui, si tenim aquestes dades amb els termes que estàs dient tu, no sé si existeixen o no. També us dic que ahir o abans d'ahir vaig intentar mirar el pressupost de l'Ajuntament de Sant Cugat per buscar quatre dades. Són 1.075 folis, diguéssim, en el document que està penjat allà. El Toni, que ja té una certa pràctica, segurament mirant-se'l unes quantes vegades arribarà a entendre alguna cosa, però fins i tot a mi em costa. Imagina't el ciutadà que ha d'intentar treure alguna informació del pressupost públic. Però clar, el document és el que és, diguéssim, té la forma que té perquè no en pot tenir una altra. Bàsicament, altra cosa, pels jocs, pels canals per on ha de passar, etcètera, etcètera, el document acaba així. Altra cosa és que després això es pugui explicar d'una manera o d'una altra. Aquí jo no hi entro, diguéssim, però... Només un apunt, en tot cas, ja ho vaig dir l'altre dia en el torn per al·lusions, una empresa, per bé que ho faci, jo no qüestiono la qualitat del servei que doni, al final és una empresa, podrà fer beneficis, és obvi. Amb aquests beneficis no té cap obligació, com sí que tenim vosaltres, a destinar-los a la pròpia entitat, a projectes, és que al final la part empresa Ateneu, que a mi no m'agrada, però si m'ho diuen he de reconèixer que sí, que hi ha una part que funciona com una empresa, tota la part de cursos i tallers, al final finança tota la resta d'entitats, o sigui, la programació cultural gratuïta que fa l'Ateneu no la podria fer si allò no funcionés. I les petites inversions que es fan i tantes altres coses, i callo que porto molta estona, ja reprendrem d'aquí una estona. Deixeu-me repescar dues coses que heu dit i us torno la pilota. Una cosa, diguem, més teòrica i l'altra més pràctica, potser. Una cosa que m'ha semblat que hem compartit és que hi ha una nova, genèricament, hi ha una certa voluntat general de recuperar formes de gestió, doncs, més comunitàries, més participatives, de democratitzar i tot plegat. I hem parlat de models clàssics d'entitat, i jo he sigut el primer a introduir la duplicitat, i de noves formes.
el primer punt, diguem, de nivell teòric, és dir, jo qüestionaria el tema clàssic, i insisteixo que ha sigut el primer que he dit, la història dels Ateneus a Catalunya, justament en l'origen, com a mínim podríem parlar de dos models, que és un d'origen més d'estil burgès, per dir-ho així, i un altre absolutament popular, obrer i tot plegat, i eren majoritaris aquests, la forma de gestió és molt participada, força, dic força perquè no ho veurem del tot, però força horitzontal. Per exemple, l'origen de les cooperatives de consum amb moltes experiències d'Ateneus obrers és especialment rellevant. Per tant, primer, la consciència de que treballar comunitàriament no és una cosa nova, en tot cas recuperar una cosa que ja fa molt temps que el país, anava a dir, la va inventar, no la va inventar, però la va dur a la pràctica segurament, i compaginant-la amb molts altres models, no? Per tant, bueno, és... A vegades també podríem dir que és tornar als orígens. Absolutament, totalment, com que ho he dit jo, però a Sant Cugat no, diguem-ne. O sigui, a Sant Cugat sí que hi havia alguna experiència, però els Ateneus obrers... Absolutament. No hi havien estat, sí, clar, cada territori del seu origen. Diguem-ne, tot el moviment llibertari està tirant-nos pedres, però sí. A molts municipis catalans... Però no és el cas de Sant Cugat. Per molts municipis catalans és clàssica la idea aquella de l'Ateneu obrer, l'Ateneu o el casino, de no sé què. Però bueno, en tot cas és recuperar una tradició que ja existeix. Era només un apunt. Però també, me'n vaig a una altra banda, que també sembla que es desprèn del que heu dit, no? Bueno, estem dient, sembla que tothom vol recuperar això, tothom. Una dada que no ens ha dit el Manel, no sé si la té, és quanta gent està associada. Totes aquestes coses fantàstiques que fem des de les entitats, quanta gent del municipi participa. Les últimes dades que jo havia consultat, fa un cert temps, però no crec que hagin canviat gaire, sobre participació o de vinculació de persones amb entitats, i aquí no hi ha gaires diferències entre joves i adults, si de cas a favor dels joves. En les dades bones parlarien d'entre el 20 i el 30% de la població, i a més d'un model d'associacionisme que, per exemple, inclou els que estan associats en clubs esportius, que en molts casos és una fórmula tèbia, diguem-ho així, d'estar associat, no? Dit això, per tant, i també al·ludint a la piràmide invertida que ens deia, home, semblaria clar que és obligació, bueno, que li pertocaria a l'administració pública fomentar que això canviï o que millori, però la meva pregunta, però aquí no parlem de l'administració pública, o no sé què vulgueu, la meva pregunta és, les entitats tenen també alguna funció en això? O s'han de poder plantejar, o estaria bé que s'ho plantegi, o tindrien l'obligació, m'ho pregunto, de fer feina en aquest sentit, també d'eixamplar aquesta base participativa, no ja dic de la pròpia entitat, sinó en general de la participació en entitats quines siguin, i lligant amb això la xarxa, i això també surt del que deia el Toni, no? Si hem de col·laborar entre entitats per fer coses conjuntament i tot plegat, ens hem de plantejar una xarxa amb un grau important d'autogestió, amb el suport que correspongui de l'administració i tot plegat, però que tingui veu pròpia, diferenciada, que tingui vida pròpia, fins i tot si cal, al marge de que porti l'administració. Són preguntes que deixo anar i que les pesqui qui vulgui. Jo començo perquè vaig a Barcelona i així després torneu cap aquí. Però, bueno, i també rescatant una mica el tema aquest dels models de gestió, clar, diguéssim que Barcelona té una cosa que diferència d'altres municipis, que és que té la carta municipal. I amb la carta municipal es pot treballar, diguéssim, per realment poder fer gestions cíviques, no? Fer el que a l'Ateneu li diem gestió comunitària, perquè volem aprofundir una mica en el model de la gestió cívica. Llavors, aquí... Jo trobo que inclús amb aquesta idea que plantejaven, no?, dels clubs esportius, no? O sigui, realment hi pot haver una gestió comunitària, una gestió ciutadana de molts tipus d'associacions, no només d'associacions culturals, també associacions esportives, inclús ens en podríem anar a, per què no, models de gestió comunitària de parts de serveis socials, de parts de serveis d'atenció primària. Vull dir, aquí, perquè ja d'alguna manera
tenim aquest model amb l'educació, no? A partir de les AMPAs, no? O sigui que sí, jo crec que hi ha d'haver un reconeixement que fem des de les xarxes associatives, des de les plataformes de coordinació que tinguem amb l'administració pública. Crec que tenim una responsabilitat les entitats per poder demostrar aquesta eficiència de la qual parlàveu. Crec que l'hem de demostrar, crec que l'hem de validar i s'ha de posar en valor, perquè ara mateix estem en un moment històric, diguéssim, que hi ha diferents tipus de gestió, no? Si parlem només d'equipaments culturals o de projectes culturals, tenim la gestió privada, pròpiament, tenim la cogestió, que això també està sobre la taula, i jo sincerament penso que és un aparell que també és interessant, perquè hi ha entitats, hi ha empreses que gestionen i gestionen bé. Però és veritat que no tenen aquest plus i aquest valor afegit de la participació ciutadana i de l'empoderament comunitari, diguéssim. Què passa si ens plantegem com a societat que el que volem és realment anar cap a models més de gestió comunitària i gestió ciutadana, però s'ha d'enfortir aquesta comunitat, per què no buscar en aquests models de cogestió camins que ens portin cap a aquest enfortiment de la comunitat, no? Inclús amb una participació dintre de juntes d'altres entitats que ja estan enfortides i per donar empenteta. Nosaltres a l'Ateneu participem de juntes i gestores de moltíssimes entitats perquè creiem que és una manera de portar no només en el nostre projecte hem de participar, hem de participar en molts altres perquè és interessant que s'enforteixi el teixit associatiu de tot nou barris si volem que això també reverteixi en una ciutadania amb millor benestar, no? Perquè la cultura porta benestar social, tu, és així. Llavors, la cogestió és un model que no està mal, si és un camí, si es queda amb la cogestió, però no. I després tenim depèn de com, I després tenim els models de gestió cívica o gestió comunitària, no? I aquí tinc ganes de compartir-vos un procés que hem estat treballant aquest any, que és el balanç comunitari. El balanç comunitari, sabeu, diguéssim, l'Ateneu es defineix com a part de l'economia social i solidària, perquè les associacions són part de l'economia social i solidària. Creiem que no tot han de ser cooperatives, ara que s'han posat de moda. Llavors, sí que creiem que les associacions fan economia comunitària, inclús amb el que deia aquí el Toni, no? De tota aquesta part més de servei és una part que moltes vegades serveix per revertir en els propis projectes que no fan economia productiva. Llavors, aquesta part de servei ens serveix moltes vegades per alimentar projectes que no tenen altres ingressos. Hem de poder generar recursos propis, no tot ha de venir de l'administració. A l'Ateneu tenim diferents lleis, no? Però una que tenim és 50-50 partit per dos. O sigui, 50 ingressos de l'administració pública, 50 ingressos propis, i l'altre és 50% dels diners van a estructura i 50% a activitat. I aquesta llei, que ara comencem a posar-la en dubte per això de la sostenibilitat, els processos i tal, però bueno, és així, creiem que llavors ens hem de considerar economia comunitària, hem de poder generar ingressos i recursos propis, i així. Llavors, en aquest sentit, el balanç comunitari és, si coneixeu la xarxa d'economia social i solidària, no? Hi ha el balanç social, no? Hi ha el balanç social, hi ha el balanç comunitari, és un balanç que hem desenvolupat en l'últim any, és un procés que hem fet de la mà de l'Ajuntament de Barcelona, perquè considerem que és important que fer polítiques públiques de sota cap a dalt, però sempre de la mà de l'administració perquè hi hagi un reconeixement intrínsec, no? D'allò. I és un procés que s'ha, diguéssim, sistematitzat, el que hem considerat la plataforma de gestió ciutadana, la xarxa d'espais comunitaris de Catalunya i altres xarxes així grans, no? Que són quatre eixos, diguéssim, que reconeixen aquesta gestió comunitària, aquesta gestió ciutadana dels equipaments i dels projectes, no només culturals, també horts comunitaris, també altres espais. Llavors aquest balanç comunitari té quatre eixos. Un és l'arrelament al territori, l'altre és la participació i democràcia directa, l'altre és l'impacte i el retorn social
I l'altra és la sostenibilitat i les cures, no? Les cures, tanto que cuidados, eh? No, no. Sí. Esperem. I aquí diguéssim que hi ha tot d'indicadors que de manera participada entre moltes entitats hem anat traient com formes d'autoavaluació, formes d'autodiagnosi, també perquè d'alguna manera pues, l'administració ha de fiscalitzar, perquè ho ha de fer, perquè és la seva feina, no? Aquests diners públics i com s'estan utilitzant, i alhora perquè les entitats necessitem poder-nos avaluar, perquè si no és veritat que a vegades no sabem cap on anem. Llavors, aquest balanç comunitari trobo que és una eina que és útil, estem a la prova pilot, aquesta no és la prova pilot, però està penjat a internet i també hem decidit que, tot i que l'hem construït conjuntament amb l'administració, pengés d'una entitat social, perquè és interessant que pengi de la XES. Tot i així, el model s'ha assumit per l'Ajuntament de Barcelona dintre del marc de la gestió cívica. Per tant, bueno, és una experiència que igual que no es pot portar. Però em deixes dir una cosa només, perquè me'n vaig. És que tinc un avió a les 3 i me l'ensenyem. Digues, digues. A Carla, Aina, en Pep, Toni, Nel, moltes gràcies, realment els sapem sempre moltes coses. Jo vinc d'un silenci molt trist i molt llarg. Vol dir que en principi jo vinc de l'època franquista, en qual hi havia les entitats. Aquí hi havia, per exemple, Amics de Sant Cugat, que era una entitat que ara escombràvem, vejàvem cartells, posàvem diners de la nostra butxaca, i per tant el meu patrimoni doncs, ha estat poc engrandit gràcies a aquestes aportacions personals que hi ha moltes entitats que hi ha fet l'any. Jo crec que evidentment doncs, abans no hi havia competències com podrien ser els centres cívics, que surt de Benissona, i per tant allà doncs, està molt bé, i els centres cívics han fet que realment doncs, la cultura sobretot tingués... Hem d'intentar dir a la gent que la cultura també té un preu i que les associacions valen 5 euros al mes associats-ne. Vull dir que és molt poc, vull dir que és un cafè de dos dies o un... Vull dir, arriba un moment que, clar, quan tu vas a veure el que deia perquè he intentat vincular la gent a les diferents entitats. I, clar, tenim aquesta mentalitat de que la cultura és gratuïta i, per exemple, a l'esport la gent és capaç de pagar 50 euros per anar-ho cada mes. No? O sigui, per tant, aquestes coses que hem sigut nosaltres mateixos que hem provocat aquesta gratuïtat de la cultura, aquest valor, hem d'intentar buscar una solució perquè la gent pensi que no és gratuït. Però hem de fer aquesta dicotomia entre associat i activitat, la pròpia entitat, que es passa a la reunió, es pugui ser, com és la nostra, doncs un 75% de recursos propis i un 25% de subvencions, que és el que estem fent. Per tant, el que passa és que nosaltres tenim el recurs que tenim un edifici en el qual no paguem lloguer, però sí que paguem... Subministres i tot? No, paguem bàsicament inversió. O sigui, manteniment. Manteniment i alguns subministres. I alguns subministres. Per tant, a partir d'aquí, doncs, també és com si paguéssim un lloguer, perquè mantenim un patrimoni que també és de la ciutat. I en tot cas, de l'aportació municipal de l'any 15 al 16, que el 16 vam venir aquí, ens la van rebaixar, no és una crítica, perquè les coses s'ha de transferir i explicar, es va rebaixar el que pagàvem de lloguer a la seu que llogàvem. Si l'Ajuntament aportava X, doncs va aportar X menys al lloguer. I perdoneu, perquè és que l'avió em surt a les 3. Moltes gràcies. Bona nit. Cuidis. Escolta, Pep, perquè aprofitant que l'Àlvaro Albert... No, és la vicepresidenta que mana molt. No, Laís. Jo crec que ho podries obrir allò que has dit al començament. Sí, ho dic perquè si comencem a marxar, us quedareu sols. Bueno, d'acord. Sí, però tot, però queda obert, perquè queda obert a totes les bandes, Per tant, sentiu-vos convidats a intervenir. Deixeu me dir per això. Queda clar de les últimes intervencions. Només de lo de la gestió cívica i ja està. Vale, doncs no, justament anava per aquí. És l'economia forma part de les entitats i forma part de la cultura i forma part. Per tant, en la forma que sigui, economia social, economia comunitària, les nostres entitats, privada, en relació amb l'Ajuntament, subvencions, etc., ha de ser un element que ha de ser present en les decisions importants que prengui l'entitat, com es finança, com arriba a ser sostenible o no, o quines intencions té. I l'altra cosa que volia introduir, i ja em callo també, és, bueno, parlem de xarxes, però jo penso que ningú, almenys jo no ho he entès, ha dit,
hi ha xarxa d'entitats a Sant Cugat, real, s'actua en xarxa, és una, hi és o no hi és? Hi som, hi ha voluntat, hi ha intents que han fallat, hi ha algú que ho mou, ja està, i deixo les paraules. Acabo el de la gestió cívica, si sí, no, sí, tant. Contesto, no, aquesta pregunta. És veritat que Barcelona té una facilitat amb el de la carta de ciutat, carta municipal, això. I permet fer aquesta gestió cívica, amb el comunitari em sembla perfecte. La gestió cívica, per qui no ho sàpiga, és que l'Ajuntament de Barcelona, aquells serveis o equipaments que ha de donar a gestionar, si en aquell barri o sector de la ciutat hi ha una entitat de referència que pot demostrar, no?, i té trajectòria com per poder-ho gestionar, doncs se li pot adjudicar aquest servei. Em sembla magnífic. Aquí és veritat que no es pot fer perquè no tenim carta municipal, però sí que hi ha una gran diferència a l'Ajuntament. Jo sempre explico que, i és una cosa que ha de reivindicar aquesta xarxa d'entitats de cultura, hi ha una gran diferència entre polítiques socials i cultura. Sí. Polítiques socials és un departament que té tradició de treballar amb les entitats. Fins al punt que ara mateix... Et delega els serveis. Clar, Barcelona... O sigui... Val? Llavors... l'Ajuntament de Sant Cugat, en el nostre cas, doncs, ens té delegats una sèrie de serveis, perquè ja els veníem gestionant, vam arribar a un acord. L'Ajuntament no s'ha posat a fer el que feia Càritas, no s'ha posat a fer el que feia Creu Roja, no s'ha posat a fer el que feia el taller Jerònima Ira de Moragues, però en canvi sí que s'ha posat a fer el que feia l'Ateneu, el que feia l'Esbar, el que feia la Unió. Jo crec que aquest és la gran diferència d'aquests dos departaments. I polítiques socials tampoc té carta municipal, per tant és una qüestió de prioritat. Que cultura ens ha subvencionat, sí. Que ens ha cedit espais, sí. Que ens ha posat escenaris, tanques i coses, sí. Que ha vingut el tècnic a donar-nos un cop de mà, sí, és veritat. Vull dir, tampoc podem ara dir que la cultura de l'Ajuntament passa a nosaltres. No és cert, no és cert. No, direm, no és cert. Però no s'ha teixit, no?, aquesta línia de confiança, no?, en la gestió, de delegació, que serviria per invertir la piràmide que dèiem, de dir, aquí ens falta més escoles de teatre, ens falten més escoles d'arts plàstiques, ens falta molta més activitat cultural de base, molta més activitat amateur, molta més activitat semiprofessional, i acabar arribant a anar a veure el gran espectacle del Teatre Auditori. Però ho tenim al revés. Sembla que l'Aina és mort de cara, sí, de parlar. No, perquè hi ha un tema a mi de la... O sigui, per mi és que estem en reflexió constant, eh? Vull dir, no, jo soc poc d'estatements allò en plan pa, pa, pa. Em genera, ha tingut tota una línia de pensament al voltant del dimensionament de les entitats, és a dir, fins a on ens ajuda que l'Ajuntament ens doni diners, no? Aquesta, la institucionalització, diguem-ne, a cop de subvenció, no? Em genera molts dubtes, perquè llavors sobredimensionem les entitats respecte al que són capaces de fer realment. I llavors, o sigui, tiro així com un pensament, eh? I llavors ens passa això dels problemes de gestió i de rotació de càrrecs i de persones que no responsabilitzen. És a dir, quan una entitat ha de gestionar les subvencions, una activitat que està sustentada per una gran aportació de diners públics o una aportació de diners públics de més del 70% en moltes entitats de Sant Cugat, fa que finalment el que fa aquesta entitat són unes quantes persones havent de gestionar aquests diners i el que genera a nivell d'activitat i tal, no? I per tant, no acaba sent la gestió del que vol la gent, de les inquietuds de la gent, del que podem fer, què no podem fer, què ens agradaria fer, no, sense que estigui pensat, sense premeditació, però ens dediquem a gestionar aquests diners que ens arriben a nivell públic. I per tant, l'entitat acaba tenint unes exigències que superen en escreix el que té les persones que en formen part, capacitat i ganes de fer. I per tant ens trobem amb un tresorer que ningú més... A veure qui té collons de ser el tresorer d'una entitat que rep una subvenció de l'Ajuntament que supera molt, de molt, les capacitats de gestió d'aquella entitat, no? I igualment, o amb comunicació, no? Tenim unes macroentitats que, jo que vinc del món de la comunicació, que em dedico professionalment en això,
Ojo, eh? O sigui, a gestionar la comunicació de qualitat i d'una manera que arribi a tota la ciutadania a dia d'avui, amb tota la quantitat de canals que hi ha i tal, perquè la gent es pugui, les entitats s'expliquin i tal, amb la macroactivitat que fan, és que comencem a necessitar professionals per gestionar tot això, perquè recordem que aquestes entitats no viuen aïllades, viuen en un món on hi ha empreses cooperatives, no, els comerços, tothom està allà disparant, i l'entitat treure el cap allà al mig requereix d'una professionalització, per exemple, de la comunicació, que supera de molt el que és la capaç l'entitat de fer. Per tant, a mi el tema de les subvencions de l'Ajuntament, que no m'hi estic oposant de cara ni molt menys, eh? És a dir, crec que és un tema senzillament que hem d'explorar, però penso que hem d'anar alerta perquè desdimensionen les entitats. Les fan, i és on llavors comencem a generar juntes aïllades de la gent, de la participació de base de les entitats. I crec que això és un tema a pensar-hi, que tenim experiències a Sant Cugat que estan optant per no tenir cap subvenció de l'Ajuntament, una mica sobretot, entre altres, per hi ha hagut un color polític a l'Ajuntament durant molts anys, però també per testejar, avui canvia, però per testejar una mica... Sembla que està clar. Sembla que està... per testejar una mica nous models, no? Dir, som capaços de viure? Què genera? Jo sempre ho he pensat, sempre, últimament, què els hi ha generat als castellers de Sant Cugat el fet d'estar bàsicament finançats a costa de l'Ajuntament? O sigui, quin desempoderament? Quants socis té els castellers? Poquíssims socis els castellers. O sigui, la gent no és conscient que portar dos autobusos cada diumenge a una població de Catalunya val un dineral. Som conscients d'això? No. I val un dineral. És a dir, en el cas dels castellers, que tenim una necessitat específica d'assaig molt, molt concreta, que és un local molt alt. Ostres, aquí sí que dius, és una necessitat tan concreta que realment l'entitat tardarà molt a poder tenir un local propi d'aquesta alçada. Per tant, entenc que aquí l'Ajuntament digui, ei, acompanyem aquesta entitat amb aquesta necessitat específica que té un cost tan gran i més a Sant Cugat on el metre quadrat és tan car. Val. És a dir, aquí no, hi veig tot, però arribem a un sobredimensionament que no... Jo per això abans també us preguntava... Ok, apuntada. Jo també us pregunto, quan us preguntava... Perdona, sí, no ho apunto, però em sembla que complementa això, eh? Ui. Quan jo preguntava si les entitats han de participar d'aquesta feina d'eixamplar el fet associatiu, de fer-lo arribar a més gent, si és part de la seva obligació o no, si s'ho han de plantejar o no. Perquè jo em pregunto, hi ha una entitat amb 12 socis que es vulgui dedicar a la numismàtica i només a la numismàtica i que el seu interès privat, particular i legítim sigui col·leccionar, bueno, no sé, numismàtica, no en tinc ni idea, eh? De què significa, però en aquell àmbit, i això és legítim, i possiblement no té per què tenir com a objectiu eixamplar la seva base associativa, ni té per què tenir com a objectiu fer cap altra contribució diferent o no. És una possibilitat o no, m'ho pregunto. I si forma part d'una xarxa, en el cas que existís, quina és la seva participació a la xarxa? Puc fer un comentari més sobre... Remata. Vale, el tema remata xarxa també, perdó, perquè no vull parlar de més. Però el tema xarxa, jo crec que a Sant Cugat no existeix un teixit associatiu, és mentida, és una fal·làcia, utilitzem aquesta paraula perquè és cuqui, però no existeix, no hi ha un teixit associatiu, pròpiament, queda bé i ens ajuda a parlar, però no hi ha un teixit, no estem enxarxats, no compartim recursos, és a dir, hem tardat molt a demanar al projector que aquella entitat té i jo no tinc, hem tardat molt a saber, a compartir espais, estem tardant molt. Crec que s'estan fent coses, és un comentari, però crec que és molt interessant, les places de la Festa Major, per exemple, estan fent tot un protocol feminista de coordinat, o sigui, liderat des de la Festa Major Alternativa, on s'han sumat totes les places de la Festa Major. Superinteressant, per exemple, és a dir, cosetes en passen, però alhora ens ha passat també que quan hem intentat fer xarxa, a vegades hem topat amb l'Ajuntament, la coordinadora de Cultura Popular i Tradicional aquí ha estat un festival, això, perquè ens hem trobat amb una àrea que hi havia, que això també és molt interessant, hi havia treballadors professionals treballant i havien de conviure amb el voluntariat de les entitats, i això generava unes desigualtats d'informació i de ritmes que acabava fent que el món de la coordinadora que era de voluntariat es desinflés, perquè hi havia uns professionals que finalment executaven, bé, fins ara que més o menys sembla que comença, fa anys ja que la coordinadora fa passos endavant. Era un exemple del que jo, o sigui,
dintre del meu pack, jo continuaré defensant l'heterogeneïtat, sí, perquè, no sé, perquè jo ho veig així, diguéssim, i veig que hem de ser complementaris, les entitats més grans, les entitats més petites, les entitats que tinguin un model de gestió, un altre, que les entitats gestionin uns equipaments però que hi hagi equipaments que estiguin gestionats d'una altra, sí, manera més en contracte. A mi em sembla que el que s'ha de buscar és una miqueta el què a cada lloc. I l'exemple, callo, el tema de la xarxa, diguéssim, que no té aquest nom potser, no? Però la coordinadora d'entitats de cultura popular i tradicional, per mi és un exemple de que una xarxa sí que hi és, amb totes les pegues, sí, amb tot el funcionament, amb tot el que han trigat i amb tot el que sigui, però hi ha una certa xarxa al voltant d'aquest, ni hi ha aquest. Hi ha algunes, hi ha l'esportiva, hi ha la d'ONGs, i n'hi haurà que funcionaran i n'hi ha que no, i el que deia el Carles, i el que deia el Carles l'altre dia, deixen, creixen, moren, bueno, reprodueixen si poden entremig. Però a l'ERTA, amb la coordinadora de cultura popular, ara fa un temps que estic una mica més desvinculada, que no estic als castellers, però a l'ERTA, amb la coordinadora de cultura popular, que al final se'n surt gestionant els seguicis de festa major i l'espai d'arrel de la festa major. A l'ERTA, en què finalment és ajuntar-se unes quantes persones generant una entitat, diguem-ne, superior, que es diu coordinadora, i que gestiona dues coses. Alerta amb si realment hi ha una xarxa darrere d'això real de compartir recursos i d'encreure. Jo crec que no, jo crec que sí. Jo crec que hi ha un pas i d'allò, però que també hi ha un calendari, diguéssim, de caps de setmana que les entitats de cultura popular nostra, o sigui, quan Diables fa el seu cap de setmana, normalment els altres hi participen, però no ho trepitgen, al contrari. Tinc que dir d'això, però bueno. Sí, és clar que hi ha xarxes, una altra cosa és la qualitat en què treballen, els problemes que tenen i les millores necessàries. Passem la paraula per aquí. Vale. Jo, primer de tot, volia dir que el que està passant ara aquí, jo crec que, ja que estem fent reflexions, primer us felicito, tota la taula, crec que ens podeu donar molta informació, ens en doneu molta i ens aboqueu molta informació, podem pensar molt, però això ara vosaltres vindríeu a ser una junta. És a dir, la junta d'una associació, els que hem tingut la sort de participar en una junta, sabem que, quan ens trobes sovint, és molt actiu, perquè comencen a parlar, hi ha molta activitat, i nosaltres ara aquí som els socis que ens estem mirant. Llavors, tenim ganes de dir coses. Llavors, una de les meves qüestions més personals és que aquí la teniu sala, que quan fem xerrades sempre penso que és molt important que en algun moment calli. Perquè segur que hi ha molta cosa a dir, però els que estem aquí tenim ganes de digerir, de dir coses, de dir tonteries, de que podem dir cosetes i podem participar, i per tant és important. Dit això, perquè com que hi crec i vull influir que això passi això, jo penso que les paraules a vegades ens ajuden a saber on volem anar. I llavors aquí s'han dit coses, s'ha dit gestió comunitària, s'ha dit aquesta paraula, jo crec que és important perquè igual podem pensar cap on va cada entitat, si és que ens val aquesta paraula o no. Quan diem relleu generacional, la imatge és un senyor que se'n va i un altre que entra, i per tant és com, a vegades és important fer-la servir perquè vol dir que hi ha algú jove que si no d'una altra manera no entraria. Però potser m'agrada més intergeneracional. És a dir, tenir les experiències de poder tenir relació gent gran amb gent jove i a nivell d'igualtat, no jo que som més gran t'assenyaré tu que ets més jove, sinó això, per tant això és important. Què més? Ah, assemblea. És a dir, els que creiem en les assemblees ens podem trobar de que el mètode assembleari, quan si no som 20 o 50 o 100 persones, no és una assemblea, però potser una assemblea és una forma de trobar-se i per tant quan l'Ateneu organitza en les juntes obertes que venen, està convocat els 500 socis però en venen 10, però no és una assemblea, és a dir, perquè han decidit 10 persones venir i és junta oberta i el mètode és l'assembleari, creiem en aquest mètode, llavors volem, però clar, és veritat que anem en contra d'un model individualista, que aquest model individualista va en contra nostre, però hi ha tota una sèrie de gent a totes les entitats que ho estem intentant, a totes les entitats, no? Creant les seccions, vinga, abans hem de trobar, cada secció s'ha de trobar i tal. Hi ha un lloc que estic defensant, que és la festa de tardor. La comissió de la festa de la tardor i les trobades de festa de la tardor és l'únic lloc on totes les entitats es troben. Ara que estem en un moment en què la festa de la tardor s'està redefinint, que potser va cap a morir-se o què, potser és el lloc que... Perquè és que estem cansats de trobades i de reunions, però aquí, per tant, igual és un lloc on començar a trobar-se i veure. I ja està. Hola, què tal? Bueno, sóc, els que no coneixeu, sóc en David Pujol, president de la Unió.
no vaig poder venir a la primera sessió i ara he arribat a misses dites, no? Bé, de tot el que esteu dient, jo estic molt d'acord amb el que diu el Toni, que al final hi ha molta gent que participa de cultura a Sant Quart, eh? Jo crec que això és extensible a totes les poblacions de Catalunya, això. Hi ha molta gent que participa, molts socis o menys socis, però al final els que estem allà el dia a dia gestionant i organitzant això són quatre. I el temps que tenim és, o sigui, prou feina tenim cadascú a fer que la seva pròpia entitat tiri endavant i no s'enfonsi i superar els entrebancs i que les coses rullin, diguem-ne, després trobar temps per participar de taules i coordinadores i això, no? Jo estic d'acord amb que a Sant Cugat hi ha no sé quantes taules, no sé quantes coordinadores, i bueno, jo no sé si passa a altres poblacions, però jo em perdo. La comissió, els de Carnaval, els de la coordinadora de cultura popular, no sé què, tal... Però és que hi ha tantes taules i tantes coordinadores que no és efectiu, pel meu punt de vista, perquè si al final som sempre els mateixos, o sigui, què passa? Hem d'anar a les reunions de junta, a les assemblees, a coordinar les activitats de la nostra pròpia entitat, i a més hem d'anar a la taula rodona no sé què, a la comissió de festa tardor, a la comissió de cultura popular, a la festa major. Ostres, no, és que no ens donen la pell. I a més a més, el més greu és que tu hi vas amb la bona voluntat i no és executiu el que es parla allà. Si tothom parla, tothom explica, i llavors doncs demanem a l'Ajuntament, no sé què, l'Ajuntament, evidentment, l'Ajuntament pot dir, escolta, mira, no hi arribo, o tu saps, o sigui, doncs, llavors què passa? La festa de tardor, no? Sincerament, la festa de tardor, bueno, és cert que porta molts anys, és l'únic àmbit en què es troben totes les entitats del poble, però està anat en decadència, no? Per què? Per una cosa tan senzilla de que no ens dona la pell per més. És que no podem. És que no. És que jo particularment, personalment, com a la Unió, prou difícil és trobar un dia al mes que ens trobem, que coincidim les 9 persones de la Junta. Perquè qui està a la Junta de les Necessitats? La gent més implicada. La gent més implicada què fa? Doncs fa activitats, participa de bastoners, de la Mediterrània, de teatre... Clar, un asseja els dimarts i dijous, l'altre asseja dilluns i dimecres, saps? Llavors, o sigui, si ja és pràcticament impossible que dintre de la pròpia entitat, un cop al mes, ens trobem la Junta per parlar de les nostres coses i tal, com hem de tenir temps d'anar a 75, a 0, taules coordinadores, no? No és viable, hi hauria d'haver una i que funcionés, no? Vull dir, en aquest sentit, xarxa, bueno, clar, una xarxa que és, no? Bueno, no sé, una xarxa pot ser una cosa ben que funcioni o una xarxa que té forats, no? Vull dir, no ho sé, vull dir, jo crec que tenim una xarxa plena de forats i que no és efectiva, no ho sé, o sigui, la sensació és per què aniré allà a perdre, perquè normalment, clar, evidentment, tot això és temps que no ens enganyem, tot això és temps que restem de les nostres vides privades, eh? Vull dir, això és així rotundament, vale? Llavors, home, arriba un moment que dius, segons què, m'ho penso dues vegades, no? I, bueno, aquesta és la... I també és lícit, oi, vols dir? I que també és lícit repensar-t'ho. Sí, evidentment, clar, no? Clar. Perquè, al final, la responsabilitat és amb la teva pròpia entitat, diguem, no? Home, si tinc poc temps, el dedico a la meva entitat, no? Però també és cert que funcionaria molt millor les coses si estiguéssim molt més en contacte, però real, és el que dius tu, eh? Aquest té un projector, aquest té no sé què, doncs, que sigui, que funcioni, no? I acabo. L'única forma que jo veig que això funcioni i que millori és professionalitzant les entitats. És l'única forma, vale? Però per professionalitzar una entitat fa falta gent que li pagues un sou perquè sigui un director, perquè sigui un administratiu, perquè sigui el cap de comunicació o alguna cosa així, no? Però clar, jo estic 100% d'acord, o sigui, és l'única forma. Perquè a més, ara a nivell fiscal i a nivell d'impostos i tot això, bueno, s'ha de ser una gestoria,
Vale. Has de ser una gestoria per poder presentar tots els documents i tots els impostos i acreditar que estàs al corrent de tot i tal, no? Fa por fer, sí, fa por i... O fas una gestoria o tens alguna persona que tingui els coneixements d'una gestoria, no? Llavors, evidentment, la comunicació, clar, estem en un món que la comunicació ocupa tot, no? Com despuntes aquí? Doncs has de fer una cosa professional, no? Tot això són diners. I acabem on sempre, no? Els diners, bueno, d'on surten els diners? Han de sortir de les quotes, no? O de les activitats, dels recursos, no tot pot ser de les subvencions, no? Vull dir, particularment la nostra entitat, la Unió, la part de subvenció pública, jo crec que és menys del 20%, eh? No arriba ni al 20% del pressupost anual. Tot el demés són quotes, val? Quin problema tenim nosaltres? Per exemple, a Sant Cugat mateix, la Coral de la Unió, és l'única coral a nivell popular que paga una quota mensual per anar a cantar. Vale? Perquè diem, nosaltres tenim uns serveis, tenim una administració, tenim una estructura bastant gran que mantenir i establim unes quotes, no? Que són 10 euros al mes, més o menys. Vale? Home, doncs hi ha gent que diu, home, jo per què he d'anar a cantar a la Unió si a la Lira és gratis? I llavors mires la Lira, hi ha una subvenció, només la Lira té una subvenció 3 vegades més gran que tota la Unió, no? I dius, home, clar que és gratis cantar la Lira, perquè tot està 100% subvencionada, no? I la Zero, el grup de teatre Fila Zero, home, va estar a punt de desaparèixer, si no fos per aquestes dues persones que estan aquí, hagués desaparegut fa 10 anys, val? Paguen 10 euros al mes, i llavors la gent diu, per què he de pagar 10 euros al mes per fer teatre si me'n vaig a mirar sol teatre, me'n vaig a Espiral, me'n vaig a la Floresta, que no he de pagar res, per sort que faig teatre, he de pagar 10 euros al mes, no? Bueno, aquesta és la política, l'única, bueno, no és que és la política, és l'única opció de que es mantingui, en aquest cas, la nostra entitat, no? Bueno, és que és així, si no, no, llavors, i tot i així, no hi arribem, no? Doncs ja està. Vale. Havies demanat la paraula? M'ho havia semblat, doncs. Després vosaltres, tu volies introduir... No, referent al comentari que ha fet el David, de que no s'arriba a tot arreu, jo crec que les associacions, faig només l'apunt, les associacions hem de perseguir la reforma horària. Sí o sí, perquè no pot ser els horaris laborals que ens han estafat aquelles 8 hores... Allò que et diuen 8 hores per treballar, 8 hores de gestió, lleure, recollir fills, comprar i fer el sopar i 8 hores de dormir. Aquestes 8 hores ens les han estafat. Per fer 8 hores laborals n'estem 14 i per tant democratitza una societat que es passa el dia treballant, és impossible. Per tant, jo crec que és un dels apunts que volia fer. Si apliquem la reforma horària ens haurem d'anar a dinar d'aquí un moment, eh? Però... Sí, ja estic al tanto. Endavant, endavant. No, jo, Toni, una cosa que és important, que m'ha cantat o no, no podem treballar paral·lelament, sinó que converger en les coses, no? Supongo que la Unió té una oferta cultural, seremos lo suficientemente inteligentes como saber qué es lo que falta en San Cugat. Creo que no podemos competir con el CPA, hacer sardanas ni sevillanas porque no podemos. Hay que integrarse a los socios. Y tenemos que ser lo suficientemente inteligentes como saber qué falta en nuestras radios de Burballeras para que la gente de Burballeras se nos implique en nosotros. Porque si la Unión se queda en las cuatro calles, hemos fracasado, naceremos y nos moriremos. Eso es la otra mes anterior, que sería importante la oferta cultural integrar a los demás barrios en nosotros, si no, nos moriremos. Y pienso que la Unión, tenemos que estudiar todo esto y es importante. Es un tema de integración, que tenemos Balleras que no tiene ofertas que hay. Voy rápido, Aina, Santiago, tesoro de la Unión. Vale. Me encanta. Yo, desde que estoy en la Unión, siempre digo que las secciones tienen que ser autosuficientes económicamente, porque tienen que serlo, porque nosotros hacemos teatro, estamos en fila cero, recibimos una subvención del ayuntamiento y se reparte entre las secciones y hacemos teatro gracias a la subvención del ayuntamiento. El país que es rico en petróleo de coña, pero el día que el petróleo se acaba el dinero. Un día el ayuntamiento decidimos decir, no es subvenciones. Nosotros nos dimos a pique. Un tema es la comunidad que tú recibes y estás tranquilo. Cuando hace años, Filacero iba hacia sponsors, iba a entidades, comercios.
Esto implicaba una comunicación en el pueblo, realmente, pesquisas, no sé qué, y esta comunicación de integración de lo que hacemos se ha perdido, estamos cómodos. Y yo siempre digo a las reuniones, digo, cada sección tiene que ser autosuficiente, excepto alguna, pero nosotros tenemos que decir, porque al final el elemento dirá, hazme este dinero y hazme la obra de Pepe y de Juan. Puede llegar un día que les interese, ¿por qué no? Porque ponen el dinero, y si no, no harían el dinero. Y pienso que, bueno, hay que buscarse la vida. Buscar la vida significa implicar a mucha gente, es un tema social, es un tema de comunicación, y pienso que hay que hacerlo. Antes lo hacíamos, ahora no sé por qué. Carla. Ya por tothom, eh? La economia, tot l'últim que has dit, però m'ha encantat una cosa que has dit al principi. Hacemos una obra, la gent va, fil a cero, eh? Està allà i un any i mig, que bonito. Hay 8 meses que hay muchas horas trabajando. Sí, sí, sí. Esto te lo digo porque, por ejemplo, la gente cuando va a las asambleas se sienta allá una hora, les pega el input, dos fotos y ya está, nos hemos ido. Pero pienso que aquí es un problema de comunicación. El comunicar significa participar, el participar significa debatir y el debatir significa crear, eso es importante. Mm. Y cuando la base de la comunicación no funciona, ya puedes hacer lo que tú quieras, que te morirás en la situación, porque si no hay comunicación externa, te puedes morir, ¿no? Y entonces pienso que es importante que nosotros, por ejemplo, llevamos 7 años reuniéndonos durante 3 años cada miércoles, nos hemos hecho 3.000 reuniones con el ayuntamiento, 4.000 del consorcio y 8.000 de cada semana con no sé qué, no sé cuánto, ¿no? Claro, yo pienso que es importante que cuando vamos a una asamblea y pasas una foto, sepa al socio que le hemos comunicado detrás, que hemos hecho 800 reuniones y el comunicar lo que estamos haciendo significa que está participando mucho más. Y esto es súper importante al socio, cada semana, cada 15 días, decirle, hostia, reunimos, no sé qué, no sé cuánto, tanta. Incluso, yo diría, ¿no?, a los socios, ¿y por qué no comunicarle también el día que no nos reunimos? Porque las juntas son participativas en Bolco, pero son abiertas. Es importante la comunicación, yo, y me lo cojo como una, no lo sé, como una crítica, no como Santiago de la Unión, sino como un socio, de decir, pues, comuniquemos más a la gente lo que estamos haciendo, ¿por qué no reunimos al ayuntamiento, no sé qué, tanto? ¿Qué estamos haciendo? Porque se piensa que esta foto es un momento, pero esta foto hay tantas horas de trabajo que la gente no lo valora. Bueno, y me quedo más pequeño. Vale. Com que amb la reforma horària volem ser-ne conscients i no volem allargar-nos més del que toca, l'Aina volia dir alguna cosa. Sí, tu també? Espera, perdona. Després li passem una paraula allà i després, si us sembla, 2 minutets per rematar i ho deixarem aquí. Vale? Ataca. Bueno, no, només amb això de la comunicació que deia, que vam fer una reflexió que també tinc ganes de compartir-vos, perquè penso que això és molt, molt important i crec que hem de poder celebrar no només les victòries i els finals de cursos, i tal, sinó els processos interns. Vam fer una reflexió que vam dir, hosti, cada reunió és un moment de generar coneixement col·lectiu. Val? I això es queda només aquí dintre, a vegades en una llibreta i amb sort en un Word. Perquè dic amb sort, perquè un Word encara el pots penjar amb un any. Perquè després no? Les actes s'han de fer. I ho dic perquè a l'Ateneu de Nou Barris, que va fer 40 anys fa 2 anys i vam fer un procés de memòria històrica i hem fet un arxiu i tal, i no sé què, vam dir que no hi ha dret que aquest coneixement no sigui compartit, perquè això és coneixement col·lectiu que i ho deia tibant del fil aquest, perquè tot això són coses que s'han de posar en valor. Perquè si no sembla que sigui el lastre de la participació i el lastre de l'associacionisme. No. Això és coneixement col·lectiu, que molt bé les universitats que fan innovació i tal, doncs nosaltres en fem cada dia que estem allà trencant-nos el cap, fem innovació cada dia. Vull dir que... Jo vull un parell d'idees que són mica inconexió amb tot això. Perquè estem parlant de com organitzem, com fem, com ens organitzem. I jo, per allò que és una mica inconexió, però jo faig un plantejament a dir, per exemple, crec que les coses han d'anar de baix a dalt i de dalt a baix. Això no porta dos plantejaments. Un, una cosa de fora, que ve el llibre Sant Cugat, i té una sèrie d'inquietuds. Com troba les seves oportunitats, el concepte d'oportunitat?
Això és la pregunta que ens hem de preguntar, però... I aquesta persona pot ser un intel·lectual de Barcelona que viure aquí, o pot ser un senyor que ve del Marroc a viure aquí a Sant Cugat, o d'Amèrica del Sud que viure aquí a Sant Cugat. I aquesta persona té unes inquietuds, i com ho fa, i què troba? Si és un centre de baix dalt, on és elemental, eh? Com ho troba per incorporar-se, diguéssim, al teixit cultural del poble, no? Això és un concepte, diguéssim, difícil de reflexió i no... Aquí, faig una falca, aquí l'Ajuntament dona la benvinguda a totes les persones que arriben a Sant Cugat amb una carta, quan t'empadrones i tal. L'Ajuntament legitima prou les entitats com a el valor que tenen per les persones que arriben? En aquella, no? Aquella carta podria ser un, mira, aquí tens totes les entitats, si t'interessa el xino fas això, si t'interessa no sé què, o des d'aquí estan transformant. Però des de les pròpies entitats, com ho fem? Ja, però les entitats... Perquè nosaltres volem fer teatre, o un que vingui a cada número del teatre, a veure. Busca per aquí, per allà, que trobi... Això també, però pensa que les entitats juguen a la jungla de la comunicació entre les empreses, totes les entitats, no hem de competir entre nosaltres. Per això, però si l'Ajuntament ens ajudés amb coses així, ostres, l'Ajuntament té la base de dades de totes les persones. L'altra idea que vull posar és la que l'acabada de baix, i el concepte polític. Estava pensant tot això, diguéssim, amb un tema, un llibre que em va posar aixemar, molt que era la piràmide tita, no sé si el sector de la gestió coneixeu el tuit, que és en algun empresarial de molt conegut que tinc una persona, diguéssim, que és molt bona la seva feina, va promocionant fins que arriba a un nivell d'incompetència. Ah, és veritat, això, sí. Sí, doncs, clar, tenim un corral·lari que la societat està governada per incompetents. No? Que no és cert, aquí mateix dona les solucions, una ara coneix quins són els teus límits d'incompetència. La dic això perquè, dintre d'aquest llibre, una cosa que m'ha agradat, sobretot aquests dies 50.000 vegades, és una de les parlades que diu, el principal objectiu de tot partit polític és aconseguir el poder, si no el té, i mantenir-se si el té. El poder més és complementari. I ho estem veient aquests dies precisament. No? I tot això perquè el poder té una tendència a voler controlar, a voler que el món cultural que estigui subvalidat a les seves coses. Això és vista que s'ha trobat. Però fa uns quants anys, per algun moment de passar a l'Arsal, que no s'hi fan tenir els anys, ja té els 75. Però quan no van buscar una presidència, que ho van fer molt bé, com a soci, doncs, però tenia tota la part de l'Ajuntament allà dintre controlant que sortís aquell. En si m'entens, no aquell altre. L'altre és el que va estar vinculat a l'Ateneu, que aquell... I aquell va dir que no faria res si volia deixar fer, i l'altre va dir que ho faria tot. En si m'entens, però... Potser el concepte és el de baix, l'oportunitat de la gent que ve. Potser una feina de les entitats és trencar aquestes línies de poder, de control, no? I l'altre és de dir les entitats, però llavors anem al tema aquest de la xarxa, de més, no? Jo sempre soc partidari, no sé, jo vinc del món empresarial, soc de formació tècnica, no? De fet, aleshores, doncs, entregat al món de l'empresarial, soc una petita fàbrica, no? La qüestió és que hi ha un altre principi que era important, que és que antigament les multinacionals, les empreses, eren grans monstres, en canvis monstruoses, no? I això ha evolucionat amb el concepte aquell de les moles beautiful, no? El petit succés bonic, no? I la piràmide Peter insisteix en això. Una organització més que una supergran piràmide ha de ser un conjunt de petites piràmides. I quina és la piràmide més petita? És un concepte empresarialment que es deia com la unitat elemental de negoci, que és aquella organització que és òptima per aconseguir el seu resultat. Més grossa ja pot tenir deficiències, i més petita no pot aconseguir els seus resultats. I llavors, s'ha d'aconseguir, diguéssim, en funció de la població, de la diversitat, aquest conjunt d'organitzacions ja van coordinades per les coses per sobre. Si no, es baralla, les sumes els objectius. I aquesta xarxa de comunicació a nivell cultural, com ho faria, això? Bueno, donem l'última paraula i fem aquests dos minutets de tancament de la taula, perquè al final no us penseu que el que dieu queda en no res, perquè tenim una persona que ens farà un resumet al final, que ha pres nota de les coses intel·ligents i les que tampoc no ho eren, de les que heu dit, i ens repassarà tots al final. Endavant. Per il·lusiones, que deia ok. Jo sóc un nouvingut i em dic Marc Sala, sóc tenor, cantant d'òpera i gestor i tot. Només he vingut a escoltar i a donar-vos les gràcies, sobretot perquè tot el debat que està aquí m'està servint de gran acollida. En aquest sentit, he rebut la carta de l'Ajuntament, he parlat amb el Toni, he parlat amb molta gent que encara he de parlar i estic, em sento molt, molt ben acollit i tot el que esteu parlant aquí és molt interessant i molt útil per mi. Jo he vingut a intentar sumar, a intentar ajudar a portar el que pugui. I quan un vol fer això, el primer que ha de fer el que plou és escoltar, i això és el que he votat avui, i el que estic fent des fa uns mesos. I fa 3 anys que estic pensant en un projecte, aquí a Sant Cugat, però d'aquí que es faci realitat, doncs, m'estic adaptant. I tot això m'ha servit de molt. Estic totalment d'acord amb tot el que heu parlat,
sobretot el que fa invertir la piràmide, a professionalitzar almenys en el meu aspecte per poder ser competitius i, bueno, a mi també tinc dos fills i ara estan en la festa de l'aniversari i la meva dona, això és un tiquet, no? Vull dir que... És un drama. És així, vull dir que la realitat és aquesta. I res, simplement, sempre li vol dir bon dia perquè tinc moltes ganes de poder tot això. Així que gràcies a tots per l'actiu. Molt bé. Molt bé, doncs fem... A nivell de l'Unió, eh? No cal temerari, no? Un moment publicitari. De moment és soci de l'Ateneu, no vol dir que... Ja tenim, no? Un any gràcies de quota, no? Sí, una vegada. Ara us trobeu tots al carrer i discutiu. Dos minuts de tancament de cadascú de la taula, sisplau. Comencem per aquella banda, ja que has engegat tu també. No ho sé. No, penso que en el debat han sortit moltes coses molt interessants i que s'ha de prendre nota i que ara ens faran el resum i que queda el vídeo i que cadascú se'n va a casa, diguéssim, amb una sèrie de coses al cap, no? Jo continuo pensant en el tema de l'heterogeneïtat, continuo defensant i penso que sí, que està molt bé que hi hagi casos en els que determinades entitats puguin gestionar determinats equipaments o determinades xarxes i tal. Però igual que penso que això pot estar molt bé, també sé que hi ha hagut casos en els que això no ha funcionat. I per tant, penso, bueno, doncs, potser en un espai, en un barri, en un lloc concret, en els barris, doncs potser té molt sentit, però potser en un altre barri el que es necessita és que la gestió sigui d'una altra manera fins que ja es produeixi, doncs, això, una eclosió de personal lo suficientment actiu, doncs, per poder portar una cosa a terme. No sé, eh? Per al·lusions, diguéssim, sobre el tema de subvencions de l'Ajuntament. No he acabat abans el petit speech que estava fent. El que sí que vaig aconseguir mirant el pressupost és saber que el pressupost ordinari crec que anàvem pels 123 milions, se't sona tu? Sí. Estàvem en 123 milions per aquest any, dels quals aproximadament mig milió, així a bote pronto i sense, o sigui, no em vaig dedicar a fer sumes, però estava dedicat a les entitats culturals. Jo penso que és un bon tajo, diguéssim, eh? Altra cosa és que se'n fa, que no se'n fa... És que no qüestionem això, jo. No, jo no dic que m'ho estiguessis qüestionant, no? Perquè jo estava intentant parlar... Donar dades. Donar quatre dades pel tema de la radiografia, diguéssim, i d'allò. No sé si és molt o si és poc, no sé si... És a dir, el que queda clar és... Abans deies, ens diran quines obres de teatre hem de fer? Home, no, però potser és veritat que hi ha molt joc. Jo penso que aquí encara hi ha molt joc per definir moltes coses i penso que, a més, una ciutat de 90.000 habitants ha sortit abans, però que no 190.000 per gaire temps. L'altre dia una companya m'ensenyava un paperet que tenia apuntat de quan ella començava a treballar i deia 30.000 habitants, i estava treballant en el padró, 30.000, i vas veient la xifra, no? I som 90... crec que som 91.500 i creciendo. No sé com pararem, no? Però suposo que fins al 100-110 aviat. Amb tot això hi ha barris nous, i heu parlat tots, no? Perquè va sortir fa 15 dies. No cal només pensar en les Planes, la Floresta, el Minnesota, no, és que hi ha barris nous, Can Mates, Pipalleres, i en aquesta gent algun tipus d'oferta se'ls ha de fer, oferta, carinyo i amor, de que vinguin, de que coneguin el que feu cadascuna de les entitats, i a més. No sé, jo acabo amb el tema. A mi m'agrada pensar que és una cosa viva, tot plegat, que l'Ajuntament col·labora amb subvencions, potser per exemple en el tema de locals, tu parlaves de, m'imagino que del pavelló, no? D'un espai, com es diu, per poder... La sala Canigó, per poder fer els assajos. Bueno, em consta que hi ha altres entitats, diguéssim, en què l'Ajuntament a nivell de local, que és una inversió molt important, hi ha intervingut també. Bueno, és un tema més, no? Hi ha moltes coses, potser entitats, jo que hi deia abans, no? Que hi ha entitats que són 3 persones o 10 persones, perquè hi ha 10 persones per fer la festa del llibre gegant, que és on estava jo, no necessiten un cap, necessiten una altra cosa, diguéssim, no? Ja està. Per tant, aquí ho deixo. Toni? Vinga, soc molt dolent sintetitzant, o sigui que intentaré no allargar-me. Bàsicament, el que hem dit, el projecte i persones, o sigui, és important
redefinir-los, repassar-los, mirar doncs, que realment estiguem cobrint les necessitats que té la ciutat o no, i fer-ho de manera molt transversal. Més enllà de l'organització, que ja hem pogut discutir abans, no? Al final el que compta és la voluntat. Si la junta d'aquella entitat, si la junta de la Unió, de l'Ateneu, del Temerari, del que sigui, bueno, Temerari és l'assemblea, del que sigui, té la voluntat d'escoltar, és permeable, funcionarà. Per tant, jo crec que aquest és un punt important. El tema subvenció, jo crec que no, o sigui, no ens ha de fer por ni vergonya rebre subvencions. Jo a vegades tinc aquella sensació, hòstia, hi ha indústries que estan molt més subvencionades que la cultura i no els hi fa cap vergonya anar pel món. O sigui, no passa res, que ens donin una subvenció. Evidentment, transparència màxima. Nosaltres, com a complidors de la llei de transparència, a la nostra web podeu veure els pressupostos i la relació de subvencions, més o menys és un 25% del pressupost. I evidentment estem fiscalitzats. No m'hi sento, Jo només faltaria que l'administració que ens dona la subvenció no ens demani reunions per valorar com van els projectes. Evidentment les memòries, evidentment les factures i justificacions econòmiques. O sigui, només faltaria. Sé que és cert que això obliga a la professionalització, que deia el David. És així. Però no ens ha de fer vergonya, no ens ha de fer vergonya tenir línia de negoci, entre cometes, de dir allò, fer aquestes activitats de pagament que et donaran un benefici que després destinaràs a activitat gratuïta o d'activitat social. I amb el tema de la governança també s'ha de pensar quin cost, no, té el servei públic externalitzat, quin cost té el servei realitzat a través de les persones, que això no vagi o que no sigui més econòmic per la precarietat laboral, sinó que ho sigui per l'eficiència i per les xarxes que tenim de connexió i també per la vinculació de persones voluntàries que d'altra manera no hi serien, però en tot cas aquest pas de gestió i aquest pas d'empoderament, de governança i de democratització de la gestió de la cultura, penso que l'hem de reivindicar totes les entitats. Aina. Bé, mira, tinc com ganes d'acabar amb una última concepte que de fet ha sortit, però això que són aconseguir mantenir les relacions primàries, que es diuen. És a dir, a vegades ens passa que quan comencem amb les entitats, amb la gestió, amb l'organització i tal, se'ns acaba oblidant el més petit tu a tu. I al final el que té una entitat és que aglutina persones amb interessos comuns. I al final aquests interessos, aquestes relacions, acaba sent quan coneixes el veí, quan saps què li passa, quan saps que l'estan a punt de desnonar, que saps que té un problema, que el seu fill està malalt, que la seva àvia no sé què, que té un problema de cures, no sé què. Vull reivindicar una miqueta les entitats com aquests espais de relacions primàries i que fem el que fem, o sigui, organitzem-nos com ens organitzem, intentar no perdre aquest punt, no? Perquè crec que realment és on ens trobem, perquè l'escala de veïns és un punt, l'associació de veïns és un punt, no? però les entitats també, no? I crec que és molt, molt, molt important, perquè és on realment teixim una coseta petita entre la gent i deixem d'estar atomitzats com a ciutadans. I una miqueta agafant això, i en el moment en què ho aglutines, generes moltes, moltes, moltes relacions primàries juntes. I quan generes moltes relacions primàries juntes, a la vegada ets també un altaveu. I amb això vull dir que penso que les entitats tenen una responsabilitat com a altaveu. És a dir, en el moment en què hi ha problemes socials molt greus, penso que les entitats han de ser conscients de l'altaveu que tenen. Sigui en feminisme, sigui en acollida, sigui en presos, polítics o polítics, cadascú que valori, sigui el que sigui, no? Però generar aquests debats i que les entitats també siguin responsables del que està passant a la comunitat com a aglutinadores d'aquestes relacions primàries que comentava. Carla? Jo estava pensant, i també agafant el guant aquest que deia, no?, de professionalització, pensava, hem parlat molt de gestió, hem parlat molt dels problemes com més de quotidians, i pensava que potser hem parlat poc de cultura, i ja passa quan es parla de cultura que es parla poc de cultura, no?, d'entitats culturals. Sí, sí. Llavors penso que sí que igual és una de les claus també, recordar-nos que estem pensant en cultura i que per tant tot això que parlem de la gestió, de tal, de professionalització, hem de pensar-ho en base al seu model, no? En base, perquè llavors també pensem en cultura organitzativa, pensem en cultura relacional, pensem en cultura política, no?
I tot això ho hem, jo crec que ho hem de tenir en compte, perquè no és millor ni pitjor que una entitat estigui més professionalitzada, però sí que és important quin és el model que hi ha darrere d'aquesta professionalització. No és millor ni pitjor que estigui més subvencionada i que tingui més relació amb l'administració, però sí que és important el model que hi ha darrere. Llavors, definir aquest model, jo torno allà, però és important i és interessant a nivell cultural. Molt bé, amb aquestes dues taules rodones que hem fet, avui, avui la segona, jo diria que el que hem fet una mica és com una mena de massatge mental, eh? Ens hem massajat una mica, hem aportat dades, hem aportat reflexions, fa 15 dies amb reflexions més genèriques, més, més globals, avui hem entrat més, ens hem acostat a Sant Cugat, hem tocat més xitxa, jo penso que hem sentit bastant de tot, eh? Avui, si volem, això podria ser l'espurna de... per mantenir el debat fins i tot més enllà de la feina de, que ha de fer la Unió. A partir d'ara, per això, entenc que la Unió té trobades participatives en la qual els socis de la Unió són els que realment han de començar a fer aquesta feina que de diferents maneres hem proposat avui, avui aquí, i espero que aquestes dues taules rodones hagin servit per aportar dades i que siguin útils a la feina que han de fer a partir d'ara. I ara, per posar la cirereta o el llacet d'aquesta programació de dues taules rodones, i tant, ens farà una repassada. Carles, no sé si li hem d'acostar el micròfon o... Per... No, que, bueno, tinc to de veu, no passa res. Endavant les atxes. A veure, jo soc la Clàudia Vell i vinc de part de l'agència de comunicació La Sembra, en la qual col·laboro, i llavors m'encarregaré de fer un mini resum de tot el que s'ha parlat i de les problemàtiques que al final ha d'acabar encarant la Unió en aquesta nova etapa, d'acord? Aleshores, començaré recordant que hem partit de la foto principal de Sant Cugat, de totes aquestes més de 500 entitats registrades, que són una mostra de tota la heterogeneïtat que hi ha a nivell associatiu a la ciutat, i que hi ha aquestes que són registrades, més les que doncs, potser són autogestionades i que no estan registrades. No? Llavors, què hem de tenir en compte d'aquestes entitats i associacions? Doncs, la importància de crear objectius i resultats, és a dir, la part més institucional de crear plans estratègics i uns estatuts, però sobretot el que s'ha parlat és de posar molt d'èmfasi en la revisió contínua i amb el debat continu en termes de coordinació, cooperació, tant a nivell intern com amb altres entitats, no? Que seria com també la part més social i que a vegades doncs, amb la part més institucional doncs, potser queda més eclipsada i al final és el que dona la vida, aquesta vida que volem mantenir de les entitats. No? Aleshores, en quin context ens trobem? Doncs, en un context, com hem dit, heterogeni, on hi ha doncs, aquestes entitats que són més tradicionals, institucionalitzades, que tenen una junta, i aquestes que en parlava més l'Aina, no? que eren més autogestionades, més assembleàries, les dues igual de lícites, però que potser la Unió podia servir com a punt de trobada d'aquests dos models que no tenen per què ser contraris, sinó que poden trobar la manera de trobar-se a dins la Unió. No? Quin és el punt problemàtic que tenen aquestes entitats i que els suposa una preocupació últimament, que també es va parlar a la taula rodona de l'1 de juny, que és aquest accés a la cultura, aquest dret a la cultura, que moltes vegades sembla que està limitat. No? Doncs, per què no aquests dos models d'entitat trobar-se a la Unió doncs, com espai on encara aquest problema d'accedir a la cultura. Què pot fer la Unió, que és com una entitat d'entitats amb moltes seccions? Doncs ser un punt de trobada d'aquests models, coordinar-los, relacionar-los, generar xarxa, compartir espais i objectius comuns, que tothom doncs, pugui sentir-se amb el poder i empoderar-se a si mateix per aportar coses i sense oblidar de relacionar-se amb l'Ajuntament, amb la institució, amb el govern, no? Que avui canvia i ja veurem com funciona. Però si podem fer un resum de les... Això és el que és com una mica més... Aquest esquema principal que acabo de fer és com la part més compartida pels ponents i que jo crec que s'hi han trobat una mica, no? Però després hem parlat d'altres temes que és, jo crec, els que la Unió haurà de tractar més profundament a l'hora de plantejar els objectius i serveis, que són els que han creat doncs, potser més
controvèrsies en els ponents, que és la gestió dels diners, la subvenció, com no desdimensionar les entitats sinó unir-les, crear xarxa, compartir recursos, que no es concentri la feina en quatre persones sinó arribar al punt d'impulsar, de fer que la gent participi i que no tot es concentri en quatre persones. I això com encarar-ho també a nivell de professionalització, no? Si professionalitzar o no, o si la participació ha de ser lliure i voluntària, o si ha de ser una feina. Integrar altres barris, que no tot quedi concentrat al centre, sinó que, com fer que aquestes entitats doncs, es puguin disgregar sense deixar d'estar unides, però arribar a tot arreu, i que no hi hagi una reproducció de serveis i activitats, sinó que la coordinació sigui tal com perquè les entitats es complementin i no es trepitgin les unes a les altres. No? Llavors, la Unió creiem que ha d'afrontar aquests temes, revisar-los i encarar-los en aquesta nova etapa, en aquest nou espai i en aquesta nova manera d'enfrontar-se cap a aquesta supervivència de les entitats i associacions. Renoi, quina feinada. Visca la Unió. Gràcies.